Doncs sense entretenir-ho més, Cristian, moltes gràcies per ser aquí i aviam, posa'ns al dia, que tal com anem tots, les coses les sabem com una mica així, eh? Ens passen així. Gràcies, Eva, i també gràcies a l'escola per de nou comptar amb mi per aquesta actualització. A mi m'agradaria poder sortir en algun moment dels temes estrella, tot i que sempre van de passada i la meva intervenció també tindrà temes que no siguin teletreball i que no siguin interins. Val? Tot i que hi tocarem una mica, perquè al final, diguem, si som una mica presoners del dia a dia, les novetats van en aquest sentit. En aquest sentit, en moltes ocasions, no? I llavors, no podem sortir de moment d'aquestes coses, per lo que són les novetats legals. Per lo que són les jurisprudencials, sí que tocarem alguna altra cosa, com ara veurem. Però no ens en podem estar, de moment. Eva, em confirmes que es veu bé, no?, a compartir pantalla? Sí, tot perfecte, Cristian, endavant. Val, doncs aquesta és la tercera sessió. Val, veurem jurisprudència d'interins, veurem novetats legals. Hi ha algunes que contradiuen fins i tot el que vam explicar a l'última sessió sobre criteris del Suprem, que bàsicament ha fet marxa enrere per temes de jurisprudència nova del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Val, sobre novetats legislatives, ja sabeu que si hi ha alguna cosa europea, és interessant, doncs, per mi també portar-ho aquí. El que passa que ja sabeu que les directives europees, tot el tema política social, s'instrumenta a través de directives, no amb reglaments europeus que entrin en vigor de seguida. Llavors van diferits en el temps. Val? Per tant, normalment no hi seran, però jo no descarto que en futures edicions del seminari també en puguem parlar. Val? El primer que vull parlar, dic, tot que és un tema que ja vam tractar, no, només és per fer-vos esment que a vegades doncs, apareixen novetats a el que és la premsa, com si fossin una cosa que s'acaba de provar quan ja existeix. A l'última sessió del seminari del juny vam parlar una mica d'algoritmes. Per què? Perquè hi havia un Real Decreto Ley sobre drets laborals de persones dedicades a plataformes digitals que modificava l'Estatut dels Treballadors per incloure temes d'algoritmes per consulta de la representació social. Què passa? Que això no ha canviat. Però com estem avui en dia amb una voràgina de legislació per part del govern en forma de Real Decreto Ley, moltes vegades se solapen aquestes normes. Val? Teníem aquest Real Decreto Ley 9-2021, que és de primer semestre, i això s'ha transformat en llei. Ho dic per si ho heu vist recentment a la premsa, una llei del 28 de setembre, que està publicada al BOE, que no canvia en res. Hi ha vegades que hi ha algun aspecte que es matisa perquè és tramitació com a llei. D'acord? En aquest cas, la llei 12-2021 no modifica en res el que era l'Estatut dels Treballadors, que ja vam dir al juny. Val? Per tant, ara quan veiem una llei nova que ens afecta en temes laborals, d'ocupació pública en general, doncs a vegades ja està tractat. I en aquest cas ja ho va ser. Val? Aquesta manera de fer dels últims 2 anys, potser 3, des de la pandèmia segurament, doncs a vegades ens obliga a revisar, dir que, escolta, això que és una novetat, ho és realment? Doncs en aquest cas no ho és. Val? Una llei pot estar basada en un real decret llei com a mètode normal ara de funcionament, malauradament. Val? Per tant, no hi ha una novetat aquí, si ho heu llegit, simplement per dir-vos que és exactament igual. Val? La segona novetat és sobre el personal interí, que és aquest famós real decret llei 14-2021. Com la ponència del Joan Mauri, ja ho sabeu, anirà sobre això. Jo vaig a passar, diguem-ne, tota pastilla, una miqueta, perquè ella portarà moltes més coses que jo i sap molt més que jo sobre aquest tema i és molt més útil per vosaltres, també. Per això us dic l'utilitat de comentar-ho dintre del context d'aquesta edició del seminari, doncs serà el que digui ell. Només 4 pinzellades ràpides que ell desenvoluparà molt millor que jo. Val? El que més crida l'atenció, d'acord? Que els interins en vacants poden estar al màxim de 3 anys, això ja ho haureu vist. Hi ha unes mesures adreçades al control de temporalitat que estan allà definides i que en teoria ha d'adoptar cada administració. I una cosa també a tenir en compte és que hi ha molts processos d'estabilització. És a dir, si un llegeix la llei, hi ha els de 2017, llei de pressupostos, hi ha els de 2018 i hi ha uns nous del 2021 amb places ocupades durant 3 anys abans de 31/12/2020. Això són 3, ja que suma 2 fora d'aquesta llei, que són les estabilitzacions de disposició transitòria quarta de l'EBEP, que encara hi són, i l'oferta ordinària que fem,
Per tant, podrien arribar a ser 5. D'acord? 5 diferents. És a dir, cadascuna amb la seva normativa. 5. Val? La suspensió dels articles 8 i 9 del Real Decret de temaris mínims és una cosa també molt interessant i aquí això pot donar molt de joc, però pot donar molt de joc limitat, que és que la jurisprudència constitucional sobre accés, d'acord, ha anat delimitant i afavorint, diguem, el dret a la igualtat. Per tant, no podem fer el que ens doni la gana. Què són aquests articles 8 i 9? Bàsicament, els que obliguen per funcionaris de carrera, en termes d'accés, no per personal laboral, a que hi hagi una sèrie d'exercicis determinats i uns temaris mínims. Val? Aquests temes són 90, 100 temes grup A1 fins va baixant en funció del subgrup. I també les proves que s'han de fer. Quin precedent pot haver-hi d'això? Diguem que us hi podeu fixar, tot i que evidentment la jurisprudència constitucional ha canviat molt o ha evolucionat més aviat des del 2000 fins ara. Val? Que és la llei 16-2001, que és la de l'insalut, que és la de l'entrada massiva de professionals de la salut mitjançant una llei específica de concurs oposició, això és el que es deia, i la prova, diguem, d'oposició era pràctica. En aquell moment això es va permetre i és jurisprudència del Suprem que ho aplica. Val? Però jo crec que el prisma constitucional és més garantista avui en dia amb les sentències que hi ha hagut els últims anys, sobretot una de l'any 2015-2016 referit a Catalunya, del Constitucional. D'acord? Hi ha una modificació de l'article 10 de l'Estatut Bàsic només aplicable a nomenaments a partir d'entrar en vigor, que això ja s'explicarà després. Només us explicava aquesta part perquè, evidentment, posteriorment el Joan Mauri us explicarà amb més detall. Sobre teletreball, com us deia abans, som una mica presoners d'aquestes coses. Ja hem tractat interins, ja tornem amb el tema del teletreball. Val? Molt marcat per el tema de la pandèmia i perquè amb els mitjans tecnològics avui en dia sempre s'havia dit que tard o d'hora ja aniria. Val? Doncs pel que fa a l'Estat, no pel que fa a nosaltres, això per tant ho podeu prendre com una referència, hi ha una resolució de la Secretaria d'Estat de Funció Pública sobre revisió de les mesures pel Covid, bàsicament i essencialment destinada a com es regula la prestació de serveis des del punt de vista organitzatiu. Val? Si es presta serveis amb teletreball o no, a distància o no, és un tema organitzatiu. Val? I aquí hi ha la motivació que s'explica dintre d'aquesta resolució que constata una millora de la situació sanitària per la vacunació massiva i d'aquí que pugui instrumentar una sèrie de mesures diferents a les que hi havia, que ara les veurem, i que hi ha unes taxes de vacunació altíssima i segons dades del Ministeri que consten allà amb el percentatge exacte d'un, què cal dir, un 81%, hi ha un 81% de retorn de la presència física a la feina, d'acord? Llavors, aquest 81% que diu que hi ha de retorn, ho diu en genèric. Quan diu que hi ha un retorn físic del 81%, aquí el que no està dient la resolució, perquè crec que no ho ha de fer tampoc, ni en la motivació, és dir-nos si el 81% és que tothom està tornant tots els dies o que hi ha almenys un 80% de retorn parcial, val? Que segurament és el que s'està produint. Amb independència que determinats serveis, que ja sabeu que són presencials, en el cas dels nostres ajuntaments podria ser una consergeria, podria ser les brigades, podria ser atenció ciutadana, doncs sí que hi hagin d'anar. Quines clàusules hi ha? Reitero, això no és d'aplicació directa, això és l'Estat. D'acord? Això és l'Estat. Hi ha una sèrie de paràmetres, l'objecte de la resolució, que és com es torna ordenadament a llocs presencials per l'Administració General de l'Estat. Amb, apartat 2, una sèrie de mesures de salut laboral a valorar pels serveis de prevenció i tenint en compte sempre el que diguin les autoritats sanitàries, que està bastant desenvolupat. I el punt estrella, que és amb el que hi ha hagut, diguem, fricció amb la part sindical, també ho heu llegit a premsa, sobre que si no s'ha consultat, si és una mesura unilateral, si no estem preparats per tornar, és quina és la modalitat ordinària de prestació de serveis, que és la presencial, jo no diré mixta, perquè mixta fa una idea com de cert equilibri, sinó potser semimixta. Per què? Perquè, segons diu aquí, el compliment de la jornada és presencial de dilluns a divendres, excepte un 20% de jornada, que correspon llavors a un dia, que es pot fer per mitjans telemàtics i a distància. Aquí no parla d'un dia, parla del 20%. D'una manera potser una miqueta més
més ample, entendre's que és aquest 20%. D'acord? Llavors, aquí es pot, d'alguna manera, en termes genèrics, evidentment que la resolució és ampla i s'ha de mirar diguem, en detall, en termes genèrics és un dia de teletreball. Val? Que això, la valoració que pugueu fer o la meva és que per fer un dia doncs no sé si era necessari posar-ho, però la idea és que tothom ha de tornar, que està en vigor això a partir de l'1 d'octubre. Val? Hi ha unes excepcions a la modalitat ordinària, que és per temes que, relacionats amb la salut, bàsicament quan els serveis de prevenció doncs atribueixin o entengui que hi ha una immunodeficiència en la persona que ha de prestar serveis, o en tema de malalties greus en general. Llavors sí que es pot excepcionar la prestació ordinària de serveis presencial i es pot anar al teletreball al 100%, fins i tot. I quan es vagi al teletreball al 100%, ja s'ho lliga segurament també amb l'apartat 5, conciliació, permisos i llicències, no pot haver-hi un perjudici per la persona treballadora per el fet d'estar prestant serveis en teletreball ni a la conciliació, permisos, reduccions de jornada, etc. Que això no pot ser d'una altra manera perquè bàsicament és el principi de no discriminació de la persona treballadora, val? En l'àmbit del teletreball. No se li pot reduir un permís pel fet d'entendre que aquella persona, com està en teletreball, no el necessita. O els drets de reducció de jornada. Això no es pot fer de cap de les maneres. D'acord? És una cosa que està establerta en la normativa de teletreball tant de l'Estatut dels Treballadors com la que se'ns aplica a nosaltres, l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, on es diu clarament que no pot haver discriminació a la persona que fa teletreball. Mm-hmm. Val? Sobre l'objecte de resolució, em deixava una cosa. Aquí el que es regula és la prestació de serveis també que pot haver-hi funcions en l'àmbit funcions que es desenvolupen telemàticament. L'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic no diu funcions, diu contingut competencial que es pot fer amb teletreball. És més precís ara. La resolució, un contingut competencial no acaba d'encaixar. El que sí que són les funcions, que és el que faig en concret, sí que és el que es pot determinar que és teletreballable. El contingut competencial és una altra cosa. Val? I com veieu, la resolució és ampla. Les reunions i viatges com es tracten i a quin sentit genèric es diu que pot ser presencial o pot ser telemàtic. I, evidentment, tot el que pugui ser evitar els viatges també es diu que es faci. Cursos i activitats formatives poden ser presencials, però es proposa que sigui més aviat d'altra manera. Els processos selectius, també hi ha un impuls que les fases que puguin ser-ho puguin ser telemàtiques, com la lectura d'exercicis, que es diu aquí. I clar, i aquí també hi ha tot el que seria l'atenció al públic, que s'ha de garantir els serveis presencials. Però fins a 31 de desembre, també es diu aquí, s'ha de fer una cita prèvia. Val? Per la normativa, la llei 39/2015, ja sabeu que no tothom està obligat a relacionar-se amb l'administració per mitjans telemàtics. Les persones físiques, en determinats casos, no, val? Si no són professionals. Per tant, s'ha de tenir l'atenció al públic ha d'existir. Val? I també s'instrumenten mesures de diàleg social a implementar en cada ministeri, en cada organisme, en la forma que toqui de negociació, consulta, participació, que això es diu aquí. I, en tot cas, recordem una cosa que sempre ha de quedar clara, i jo crec que és bàsic a l'hora de poder instrumentar una normativa de teletreball, que és que tot està subjecte a les necessitats del servei. Sens perjudici, diu, aquesta normativa és d'aplicació sens perjudici a les necessitats del servei. Què entenc jo aquí? Doncs que si el servei necessita que els 5 dies siguin de teletreball, són els 5 dies. I aquest 20% que permet aquesta resolució pot decaure per necessitats del servei. Evidentment, acreditades, ja sabem tots els límits de l'arbitrarietat, la no discriminació, etc. És a dir, si jo faig tornar algú al 100% del temps sense una explicació raonable, doncs això no seria el cas. Però les necessitats del servei sempre van per davant, en aquest cas. I els efectes de resolució, que són des d'1 d'octubre, és a dir, això ja està en vigor per el que fa l'Estat. Val? Només perquè veieu què és el que ha fet l'Estat. Perquè sé que hi ha moltes administracions que teniu desenvolupats ja els reglaments de teletreball. Val? També vull parlar de les mesures en matèria de salut pública, perquè també a la premsa s'ha parlat aquests dies que s'aixecaven totes les mesures relatives a la pandèmia i una de les coses que se sentia era que llavors tothom ha de tornar a la feina. Val? L'última resolució que hi ha sobre això, que és la 3090/2021 de 14 d'octubre,
d'ara, és la que, si la llegiu, aixeca moltes de les mesures d'aforaments, de restriccions, restaurants, activitats públiques, activitats esportives, etc etc. Però no afecta, aquesta resolució 3090 modifica la 3035, que era l'anterior de 6 d'octubre. Però l'apartat 4 de la resolució del 6 d'octubre no és objecte de modificació. Segueix en vigor, que és la que tracta mesures de prevenció i higiene en centres de treball i on es diu que sempre que sigui possible s'ha de fomentar l'ús del teletreball. Això continua en vigor. Independentment que us pugui encaixar més o menys amb que totes les mesures estan alçades i aquesta continua com fa, per exemple, 8 mesos. Val? Les resolucions han anat seguint una línia continuista amb això. De què es recomana? Evidentment, la Generalitat de Catalunya no té competències per ordenar el teletreball obligatori. Val? També s'hauria de veure si l'Estat, com una mesura tan restrictiva, ho pot fer. Però no pot fer-ho. Per això la resolució que aquí us indico, el que fa és recomanar-lo. Val? Recomanar-lo. Sobre novetats jurisprudencials, tractarem 4 o 5, molt ràpid. La primera, que és la consideració com a indefinits no fixos dels interins que presten serveis en més de 3 anys. Indefinits no fixos, i evidentment estem parlant de personal laboral. No estem parlant de personal funcionari, que la jurisprudència contenciosa és bastant diferent a l'enfocament. Quina és la sentència important i per què us la porto aquí? Perquè precisament a l'anterior, no sé si la primera sessió del seminari o la segona, vaig portar-vos moltes sentències que estaven sortint a Zendoj, una darrere l'altra, que semblava monotemàtic, que eren moltes reclamacions de personal laboral amb molts anys de serveis interins que demanaven la condició indefinit no fix. Suposo que en algun cas demanaven també la fixesa, que no es va concedir. I en totes elles el Tribunal Suprem deia que no és automàtic el termini de 3 anys, que hi ha hagut una crisi econòmica pel mig i que, en definitiva, no és la conseqüència directa el superar 3 anys la condició indefinit no fix. Fins i tot hi havia casos, us vaig indicar que hi havia persones de 8, 9, 10 anys, però que amb la crisi pel mig es va entendre que hi havia una durada justificadament llarga, no injustificadament llarga. Val? En aquest cas tenim una empleada durant 16 anys de l'administració, 2000-2016. El 2009 va haver una oferta pública sobre això que no es va executar fins al 2016, vull dir, quan vull dir executar, i arribar al final de tot, que és l'ocupació de la plaça per la persona que va guanyar, diguem, la plaça. Cessar la conseqüència del procés. I en aquest cas, el Tribunal Superior de Justícia, de referència, sí que va donar 20 dies d'indemnització per any de servei. Per tant, com aquí hi havia casos en què es donaven, casos en què no, doncs s'havia de resoldre. Com s'ha de resoldre? Considerant justament la sentència que va fer-ho canviar tot, que és la del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, 726/2019, d'acord? Amb un cas plantejat pel Tribunal Superior de Justícia de Madrid sobre noves qüestions que segurament havien quedat clares sobre quines conseqüències hi ha respecte a les clàusules importants de la directiva 1999-70, que sabeu que són la quarta i la cinquena. I en aquest cas, doncs la jurisprudència deixava molt clar que no entenia que el termini de 3 anys no fos d'aplicació en un sentit. És que deia que pot haver-hi renovacions tàcites. De si el meu contracte ha de ser per un temps determinat, ni que ho digui la normativa, si se sobrepassa aquell termini sense que ningú faci res i hi ha una continuïtat en els serveis, doncs allà hi ha una successió de contractes, d'acord? I hi ha l'aplicació de la directiva. Què diu el Suprem? Jo crec que d'una manera una mica barroera. Diu que mai la seva doctrina ha entrat en contradicció amb el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que jo crec que no és cert, sí que ho ha entrat. Jo en alguna altra sessió del seminari aquest any també ho vaig dir, i altres anys, que hi havia, com a mínim, jurisprudència sobre Portugal que era totalment contrari al que deia el Suprem, en especial tota la consideració sobre la crisi econòmica i que no s'havia pogut convocar places, que això, amb el cas de Portimao, ja va quedar clar que no, doncs que consideracions d'índole pressupostària no poden afectar aquest tipus de nomenaments i la seva consideració com a abusius. Val? I aquí reitera. I aquí és on va el que era la qüestió. Això és doctrina general, on diu que, llevat excepcions molt limitades, els processos selectius no han de durar més de 3 anys, a comptar des de la subscripció al contracte d'interinitat, i si no, estaríem en una durada injustificadament llarga. També sabeu que això d'injustificat inusual
Al principi, el que va dir el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, amb la primera sentència sobre això ja fa uns anys, és que li correspon al Tribunal Nacional valorar si un contracte és inusualment llarg a l'hora de qualificar-lo com a abusiu. El Suprem va transformar aquest inusual en injustificat. Un salt que jo crec que és excessiu. Llavors, què passa aquí? Què és la doctrina general? Hi haurà casos on més de 3 anys, més de 4, més de 5, pot estar justificat, que s'haurà de mirar cas per cas. Però si no hi ha justificació, doncs ens quedaríem en que 3 anys és el límit pel qual es pot declarar la persona indefinida no fixa, que sabeu que no es pot fer d'ofici, que les lleis dels últims anys, sobretot de pressupostos, deixen ben clar que només ha de ser per sentència judicial. Aquest termini de 3 anys, sota el meu punt de vista, és curt. Aquí pot haver-hi, des del punt de vista de la Unió Europea, dues coses, que és el principi d'equivalència, és a dir, que no pot haver-hi mesures d'espectadors col·lectius, una que sigui menys beneficiosa a una existent que a una altra, però també ha deixat ben clar el Tribunal de Justícia de la Unió Europea que diferents categories de treballadors poden tenir mesures contra l'abús diferents. Per tant, jo penso que 3 anys, tal com estan dissenyats els processos selectius avui en dia, el complicats que són que funcionin, posar-los en marxa i acabar-los, 3 anys és molt poc. Jo en alguna ocasió, en algun altre curs, he defensat que són 5 anys. D'acord? I com a termini no mòbil. I per què? Perquè era la suma de l'antic, ara ja no, article 10 de l'Estatut Bàsic d'Empleat Públic amb el 70. Val? Que és que les persones interines han de veure la seva plaça dintre l'oferta pública d'aquell any o en el següent. I els processos s'han de desenvolupar en 3 anys. Per tant, això donava com a molt 5. Val? Una mica mòbil, perquè mai són 5 exactes. I és un nombre, penso jo, 5 anys raonable de plantejar, més que no 3. 3, tal com està amb la funció pública avui en dia, és molt poc i ens aboca a moltes situacions a que la gent hi arribi. Val? I no per una mala voluntat que hi pot haver-hi, no pot haver-hi, deixadesa, etcètera, etcètera, que ara no hi entraré, sinó perquè no arribem amb els terminis. Jo penso que està més aviat en el 5, sumant aquests article 10 i aquest article 70. Val? Una altra sentència molt, molt, molt important, jo crec que controvertida, per mi és controvertida, de 22 de juny de 2021, que és la preferència en l'ocupació de vacants de manera interina, i això és específicament àmbit local, és a dir, no és funció pública general, és funció pública local, de candidats que haguessin superat algun exercici en proves d'accés a personal funcionari de carrera. Val? Ja sabeu que podeu posar a les bases d'una convocatòria de funcionari de carrera, podeu crear una borsa per nomenaments posteriors de gent que hagi superat alguna prova, això, per exemple, l'Estat ho fa amb la seva resolució 2014, i vosaltres també ho podeu fer. Val? Aprofitar les proves de carrera també per fer una borsa per futures necessitats de personal. Val? En aquest cas, hi havia unes proves de funcionari de carrera del 2003, eren 17 places, i es va acordar una borsa posterior, és a dir, de gent que no hagués superat el procés sencer obtenint, culminant amb un nomenament, però que pogués prestar serveis temporals. I la borsa tenia una vigència de 5 anys. Val? Això és un cas d'Andalusia. Per tant, aquí el límit de la borsa nosaltres tenim en 2 anys, el reglament de personal, entitats locals, doncs en aquest cas es va posar 5 anys. Després d'aquests 5 anys, quan va perdre la vigència, es va crear una altra borsa. En aquest cas va ser un procés selectiu específic de personal temporal. No era una nova convocatòria de personal funcionari de carrera. I allà no es va regular què passava amb els anteriors, de la borsa. Ni es va dir que tinguessin preferència, ni que s'integressin, ni la fórmula, ni res. Simplement era una nova borsa, que és la que començava a regir. Es considerava que l'anterior estava extingida. Val? Quina és la norma d'aplicació o per què arriba això al Suprem? Perquè al Reial Decret 896-91, d'acord, que és el que regula l'accés a condició de funcionari de l'administració local, d'acord, contempla normativa sobre ocupació de places de personal funcionari interí. Val? Això és el Reial Decret aquest de temaris mínims. Val? I hi ha poques previsions, però són molt substancials sobre personal funcionari. Val? Es regulen de quina manera el funcionari interí pot prestar serveis, val? I hi ha una preferència a favor dels aspirants que haguessin aprovat algun exercici de les proves d'accés. A mi la paraula accés avui en dia no m'agrada, perquè com hi ha tant personal interí,
i la paraula accés pot ser tinguda en termes planers i col·loquials, accés, parlar d'accés a la funció pública és accés a condició de personal fix o funcionari de carrera. Accés, en un sentit planer, jo puc accedir a la condició de personal interí. Val? Però el que és la normativa de funció pública, accés és accés a funcionari de carrera. Per tant, hi ha una preferència que es regula aquí i què és el que succeeix llavors? Doncs que es va, que es va donar la raó a les persones reclamants de la borsa anterior que volien ser tingudes en compte amb preferència. Val? I el Suprem ho va deixar clar. Tenen preferència respecte dels altres. Val? Tenen preferència. Podem fer una crítica sobre aquesta sentència, també. D'acord? Podem fer una crítica. Aquesta norma està confeccionada considerant ofertes públiques recurrents. Jo tinc unes proves de carrera, creo una borsa per necessitats de personal doncs, d'un cert temps que em vagi tenint, perquè després tindré més proves. I això s'anirà renovant. Val? És una norma que no encaixa bé amb situacions d'absència indiscriminada durant molts anys d'ofertes públiques. Veieu, hi ha gent del 2003 que pot tenir preferència respecte a gent del 2018. Val? I això què passa? Que també afecta el dret d'accés. Petrifica preferències per molts anys. Per molts i molts anys per a algú que vulgui accedir. Si nosaltres tenim un període màxim de vigència d'una borsa pel reglament de personal de 2 anys, no és capritxós. Jo no puc establir una durada de 10 anys d'una borsa perquè hi haurà gent interessada en incorporar-se a la funció pública que no pugui fer-ho, ni que sigui temporalment. Val? Per tant, és petrificar, sota el meu punt de vista, unes proves determinades per un moment determinat, sine die, en un escenari d'absència d'ofertes públiques. I això no atén el pas del temps. Val? Canvis normatius. Per exemple, un d'ells. Un exemple perquè el veieu. Els temaris, determinar recomanacions de temaris o que són obligatòries per l'administració de l'Estat que a vegades s'introdueixen al Reial Decret d'Oferta Pública d'Ocupació Anual de l'Estat. Per exemple, el de 2015. Val? Que va dir que els temaris de política social havien d'incloure temes sobre igualtat. Val? Tots aquells que tinguessin temaris sobre això, temes sobre igualtat. Llavors, aquí no hi ha una equivalència de proves de l'any 2003, seria aquest cas, amb unes del 2016 o 2017. Per què? Perquè hi ha unes determinacions també en aquest Real Decret sobre oferta pública sobre conservació de la nota. Val? En aquest cas, l'habitual és dir que si es supera el 60% i l'any següent l'exercici guarda una relació homogènia amb el que es va fer l'any anterior, es pot conservar la nota. Si l'exercici no és homogeni, no. Val? Això té tot el sentit del món. Aquí hi ha un problema. Evidentment, un Real Decret sobre ofertes públiques no és una norma bàsica. Està per sota de la norma bàsica que ara estem tractant. Però això és més realista. Val? Unes proves de l'any 2003 val? Poden tractar sobre un tema determinat i que des del punt de vista de coneixements o científic d'un àmbit determinat hagi canviat. Val? Una llei d'urbanisme nova. Jo què sé, tot el tema de la consideració del canvi climàtic i la petjada ecològica per arquitectes i enginyers municipals. Segurament molt diferent l'any 2003 del d'ara. Val? Sobre, fins i tot sobre la mateixa llei d'urbanisme podem trobar-ho. Val? I també hi ha temes de jurisprudència, diguem, reflexa, que igual aquí no s'ha donat compte el Suprem. Val? Primer, que els millors exercicis a efectes d'igualtat són els de coneixements, que això és el que és la jurisprudència tradicional, val? Que és el que millor preserva el principi d'igualtat. I que millor que els exercicis de coneixements actualitzats. Perquè el Suprem també té dit que es pot limitar a 10 anys els mèrits de serveis prestats i el de la formació rebuda. Entre altres coses, aquesta sentència sobre la formació rebuda, que la vam tractar a l'última sessió, deia que, clar, que els empleats públics tenen el deure d'estar formats per desenvolupar el seu treball. Per tant, jo no puc demanar-li que estigui actualitzat i basar-me en unes proves de fa 15 anys. Val? És una mica contradictori. I aquí tinguem en compte una altra cosa. Val? El que li diuen, el state of the art de la selecció, que és la millor ciència disponible en selecció, ja sabeu que els últims anys hi ha hagut estudis sobre això, en especial de Miquel Gorriti, sobre quins són els millors predictors de rendiment per determinar una selecció correctament feta. Val? No és el mateix l'any 2003 que ara sobre
tipus de proves que puc fer, que preservant el principi d'igualtat, tenint en compte les proves de coneixements, que són les millors, puguin adaptar-se millor per tenir més puresa a l'hora de filtrar candidats. Val? Jo puc seleccionar, tinc millors eines igual al 2021 que al 2006 o 2008, quan vaig fer proves de selecció, però segueixen tenint preferències de llavors. Val? I també quin és l'estat en el qual es troba cada àmbit professional. Cada àmbit. El que us deia abans, arquitectes, per exemple, quin és la seu, quina normativa han de conèixer des del punt de vista urbanístic i mediambiental, que no és el que havien de conèixer fa 10 anys. Val? I també és el punt de vista de la millora dels processos selectius. Hi ha experiències sobre això, no sé si hi haurà gent representada aquí, sobre intents de millora dels processos, com pot ser l'Ajuntament de Barcelona, pot ser l'Ajuntament de Sabadell, poden ser les experiències sobre borses obertes permanents comarcals, etcètera, etcètera. Jo crec que petrificar això va contra aquestes experiències que intenten donar sortida. D'acord? Una altra jurisprudència important sobre fons del dret, i aniré una mica més de pressa perquè si no acabarem, que és l'aplicació supletòria de normativa autonòmica en matèria d'accés, malgrat no es refereixi a entitats locals. Val? És una sentència que considero també molt important, de finals del 2020, que responia a una qüestió d'interès que s'assessionava l'objectiu, que és l'aplicació del 134.2 del Real Decreto Legislativo 781-86, que és el texto refundido, les disposicions legals vigentes, que té una consideració sobre normativa supletòria en matèria d'accés. D'acord? Que diu que s'ha d'aplicar la de l'ingrés a la funció pública que estableixi la respectiva comunitat autònoma. I la pregunta que es fa és si és la que estableix la comunitat autònoma per a les seves entitats locals o sobre funció pública en general. Val? És un article una mica obert i s'ha de decidir què es fa. Crec que és una sentència molt didàctica, que està molt bé, perquè planteja els tres escenaris que hi pot haver. Val? En principi, la normativa de funció pública en matèria d'accés, la supletòria de primer grau és l'autonòmica i la segon grau és la de l'Estat. Hi ha tres casos diferents que els explica molt bé, que diu, què ens podem trobar a la funció pública de les comunitats autònomes? Reglamentació específica de la funció pública local en el seu àmbit territorial. Cas de Catalunya, però és un cas mixte. Per què? Perquè tenim el reglament de personal, però hi ha aspectes del reglament de personal, hi ha aspectes que no estan regulats al reglament de personal i que anem al reglament de la Generalitat de Catalunya, com per exemple els percentatges dels mèrits i el que val a les proves en un concurs d'oposició, que acabem el reglament de selecció de la Generalitat. També pot haver-hi normativa destinada al personal funcionari autonòmic, que s'aplica supletòriament, que és el cas que es tractava aquí, que era, diria que era també Andalusia, o normativa d'ingrés expressament aplicable a tothom, val? País Basc o Navarra, val? No es diu ben clar. I això, si està ben fet, el que segurament on ha d'estar és primer i segon article de la norma que es tracti, àmbit d'aplicació, doncs aquests i aquests, d'acord? I què és el que s'acaba decidint aquí? Aquí es diu que, efectivament, la normativa autonòmica, encara que no es refereixi i digui que és per aplicació a les entitats locals, si hi ha un buit normatiu per a les entitats locals, s'ha d'aplicar la normativa d'accés del que seria l'àmbit autonòmic. Val? Per tant, s'aplica, en aquest segon cas, normativa destinada al personal funcionari autonòmic, s'aplica supletòriament. Doncs sí, sí que s'aplica supletòriament. Val? Una crítica sobre això, hi ha un aspecte positiu, que és de tractar tothom igual i que l'ordenament jurídic sigui complet. El que són la normativa local de funció pública, doncs, intenta guardar certa homogeneïtat perquè no hi hagi una dispersió molt gran sobre això. Val? Però, agafant aquest criteri i traslladant-lo a un altre lloc on es regula les fonts del dret d'ocupació pública local, que és l'article 92 de la Llei de Bases, que diu que la normativa de funció pública, la primera, és la Llei de Bases de Règim Local i després hi ha les normes específiques que pugui dir també sobre funció pública local i les autonòmiques i les estatals. Clar, si nosaltres agafem això i estirem una miqueta aquest argument de dir volem que l'ordenament jurídic sigui complet i no hi hagi llacunes, el decret de teletreball de Generalitat seria aplicable a les entitats locals? Jo penso que no, directament. Té aspectes molt orgànics que no serien aplicables. Però, clar, una entitat local pot no tenir teletreball regulat, però la Generalitat sí que el té.
Val? Agafar aquest argument i dir tot el que sigui autonòmic ho apliquem si no està a la local, pels temes de selecció específics, que era aquesta sentència, d'acord, per altra seria una mica complicat. Val? I les dues últimes, perllongaments de jornada, molt ràpid. Ja sabeu, els perllongaments de jornada podien denegar-se per temes objectius d'elaboració de plans de recursos humans, etc etc. Però com l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic és molt més obert sobre aquesta qüestió, simplement s'havia de motivar. I què és el que s'havia de motivar? De manera objectiva, perquè aquella persona no podia perllongar. I en aquest cas, si la motivació podia estar basada en l'aportació concreta d'un funcionari. Era un cas d'un funcionari amb absentisme, amb un rendiment baix, a qui se li va denegar el perllongament de jornada. Val? I com us deia, a diferència de la normativa anterior, el 67.3 de l'EBEP només diu que s'ha de resoldre motivadament. I, per tant, pot apreciar causes que concorren en cada cas concret sense que siguin les taxades de l'anterior regulació. Val? Aquest és el resum, així, diguem ràpid. I passo al següent perquè, si no, acabarem. Ahir a la nit ja em vaig donar compte d'una sentència, jo crec que molt, molt, molt rellevant i molt important, que al final us he volgut introduir, que és de 30 de setembre de 2021, que és també una qüestió d'interès que s'assessora l'objectiu, que és la determinació de la participació de funcionaris que ocupen un lloc de lliure designació, val? En òrgans de selecció d'empleats públics i, perquè això era sobre provisió, comissions de valoració. Val? Aplicant el 62 de l'EBEP, que diu que el personal d'elecció o designació política, val? Que és en aquest cas funcionaris interins eventuals de sembros de banda, no poden formar part d'òrgans de selecció i, diu el Suprem, ni de comissions de valoració perquè tenen el mateix fonament, que és que l'òrgan de selecció o comissió de valoració sigui professional. Això és el que es diu. Era una provisió d'un lloc de treball per concurs de l'Administració General de l'Estat, val? Aplicant l'article 60 de l'EBEP i 46 del Reglament d'Ingrés, val? I la presidència de la comissió de valoració va recaure en un funcionari que ocupa un lloc en lliure designació. Val? I com us deia abans, el motiu per aplicar el 62 de l'EBEP és que té la mateixa raó jurídica, que és exigència de professionalitat dels seus integrants. Val? I aquí què s'acaba decidint? Disculpeu. Què és el que s'havia de fer aquí? Que el lloc en qüestió s'havia de proveir entre personal funcionari obligatòriament, val? No de manera prioritària i indistinta, sinó única. Per què diu això el Suprem? Perquè diu que en les estructures superiors de les administracions, els càrrecs directius, etc., sí que podem trobar llocs que poden ser ocupats per personal que ve de fora o per funcionaris, i pot ser de manera prioritària funcionari, i si no en trobem, doncs pot ser una persona que ho sigui, de manera indistinta, val? I de manera única. Val? I que això és molt important, perquè en el moment en el qual l'ocupació és única per funcionaris de lliure designació, nosaltres no podem entendre que es tracti d'un lloc de confiança política. Val? La confiança política està inspirada en l'afinitat política i la confiança diguem, la confiança pels llocs d'aquests de lliure designació en la idoneïtat, vàlua i capacitat professional. Això és una consideració igual teòrica, podríem dir ingènua, però jo trobo que no. I ara us explicaré la crítica que faig. Primer de tot, una sentència al final acaba avalant que un funcionari en lliure designació pot formar part de les comissions d'avaluació. Diu que sí, que ho pot fer. Primer, que una sentència en signe contrari pot suposar molts problemes per a administracions, sobretot mitjanes i grans, on l'estructura de recursos humans, el comandament superior, pot estar nomenat en lliure designació i pot formar part recurrentment d'òrgans de selecció i de comissions d'avaluació. Val? En segon lloc, pot semblar una sentència que pot estar bé en el sentit de dir, doncs, tot el que sigui designat políticament políticament en lliure designació i li digui alguna cosa a algú, fora, que surti de la selecció de les comissions de valoració perquè pot estar influït, pot no ser imparcial. Val? Això podria ser una lectura, diguem, apriorística i segurament molt estricta. Però, clar, és que estirar aquest argument implica que qualsevol actuació professional d'una persona en lliure designació sempre serà parcial perquè li deu alguna cosa a la persona que el va nomenar. Val? Si existeix la lliure designació i estem basant-la en criteris professionals, en l'àmbit d'actuació concret del que sigui, algú que està a recursos humans, algú que està a serveis generals, les estructures d'intervenció, per què hem de dubtar que en el moment en el qual fa una tasca de participació en un òrgan de selecció, la lliure designació li pesarà molt més en aquell moment que no en el seu
a les seves tasques diàries. D'acord? Llavors deixa de tenir sentit tot plegat. Per tant, aquí preservar l'àmbit d'actuació del funcionari en lliure designació jo crec que és correcte. Val? I tenim casos pendents que jo esperava que es resolguessin però no s'han resolt, que són molt importants. Interlocutòria de 4 de febrer de 2021. Moltes qüestions d'interès que assessin l'objectiu sobre interins. Val? Són 6 qüestions que es planteja. Qüestions d'interès que assessin l'objectiu, 6. No és habitual plantejar-se 6. Jo ho resumeixo en 4. Val? I aquí això és el Tribunal Suprem, sala contenciosa. Val? És el cas d'una persona que porta 12 anys amb molts contractes, un metge. Val? Contractes o nomenaments. Val? Aquí en aquest cas es diu, a vegades es diu contractes, serien nomenaments estatutaris. Val? En cas que es consideri que el recurrent es troba en situació d'abús, quines conseqüències hi ha? Això es planteja. Estan a abús. Com les conseqüències no les tenim molt clares, quines hi ha? Pot haver-hi aplicació analògica de l'indefinix no fix o hi ha altres mesures eficaces per sancionar abusos? Aquesta és una altra pregunta que es fa. Amb la jurisprudència que de moment hi ha sobre això, tot i que no hi ha hagut una qüestió d'interès que sancionar l'objectiu resolta, jo crec que la segona resposta serà que hi ha altres mesures, que el Suprem considera que hi ha altres mesures. Si la carrera professional horitzontal ha de considerar-se condició de treball per determinar situacions d'abús. Val? Carrera professional horitzontal, també. Ja sabeu, el progrés en trams sense canviar de lloc de treball. Val? I aquesta, per mi, és la qüestió més important, la que de moment no s'ha resolt directament ni tinc jo coneixement. Si la mobilitat vertical i horitzontal, que jo diria que és de les poques condicions que de moment estan molt vetades i molt clares a totes les administracions, els interins, és a dir, i diu ben clar, trasllats, promoció interna i ascensos són condicions de treball. Se'ns ha quedat congelat en Christian. Problemes de cobertura i del directe. Llavors, jo, si us sembla, com que anem una miqueta tard, tancaríem aquest bloc. Christian, si ens pots sentir, crec que ja estaves al final de l'exposició. En tot cas, l'última part, com que també està en els materials, ens la podem mirar. Jo t'agraeixo molt, com sempre, que ens hagis posat el dia, que ens hagis fet llum sobre totes aquestes novetats que hi ha. Déu-n'hi-do l'última sentència del Tribunal Suprem que has comentat, perquè si el Tribunal Suprem considerés que la lliure designació és un impediment per formar part dels òrgans de selecció, el tema de l'estabilització ja és una utopia, perquè probablement moltes de les persones que estarien en aquests òrgans estan nomenades per lliure designació bé o malament, però és una realitat en les administracions locals. Per tant, bueno, doncs esperem aviam com se succeeix aquest tema. D'acord? Com dèiem, ara donarem pas a la ponència d'en Joan Mauri sobre tots aquests aspectes de l'estabilització que ens fan patir, que ens fan dubtar i que ens fan de vegades tremolar. I després, al final, recollirem les preguntes i farem una mica com amb la part d'en Christian. Mirarem doncs, els dubtes i els resoldrem al final. Hola. Vinga, gràcies, Joan, per ser aquí. Pues, bon dia a tots. Vaig a compartir perquè pugueu veure. Molt bé. Pues, jo que l'altre dia explicava precisament el decret del ministre Iceta sobre temporalitat, vaig començar la meva intervenció dient que aquest tipus d'intervencions són per plorar, són per anar a plorar junts. Per què? Pues perquè avui per avui tenim una norma consolidada que és una norma en rang de llei i, per tant, que és d'obligat compliment i que s'ha de complir amb totes les conseqüències que això comporta i, de fet, està començant a plantejar alguns problemes de compliment, la norma en qüestió. I, per un altre costat, doncs, tenim en tràmit la transformació d'aquesta norma en una llei formal. I en un tràmit en el que jo vull anunciar que s'han presentat més de 180 esmenes i el protocol de les esmenes pues té un total de 290 folis. Tot això s'ha d'organitzar, s'ha de fer un treball de ponència. De fet, el dijous d'aquesta setmana es reuneix la ponència per començar a organitzar aquest sistema d'esmenes. I, per tant,
La meva intervenció tindrà dos nivells i m'agradaria que en cada moment poguéssiu distingir els dos nivells. Un primer nivell, òbviament, és la norma que està en vigor. L'altre nivell és els possibles canvis, les possibles transformacions d'interès que es poden produir. Hi ha esmenes de moltes tipologies, de moltes classes, però lògicament cal prestar molta atenció a les esmenes dels dos partits que estan al govern, del PSOE i de Podemos, perquè d'una manera o d'una altra seran les que acabaran protagonitzant el procés de discussió. Prestant també atenció al que han fet els partits que donen ordinàriament suport al govern. De fet, PNV i, de fet, també Esquerra. El PNV realment és molt compacte, el que ha presentat Esquerra és molt complex i molt contradictori. Ha presentat un conjunt d'esmenes que en la pràctica significa disparar en totes les direccions i que és molt complicat saber-les organitzar. Bé, aclarides aquestes qüestions, comencem. La norma en vigor, i és la norma que acabarà servint com a referència per la discussió posterior, doncs la podem dividir en tres grans apartats. En un primer apartat, el que tenim són mesures de caràcter singular i excepcional per a corregir la elevada temporalitat existent en les plantilles públiques. I, per tant, aquestes mesures s'executen sobre la situació que hem consolidat en el passat. I la via de sortida en aquesta situació consolidada en el passat són els processos d'estabilització d'ocupació temporal. I un cop, lògicament, s'hagin executat aquests processos d'estabilització d'ocupació temporal, aquesta legislació, que és excepcional, que és extraordinària, desapareixerà. Cal distingir aquest bloc, que bàsicament el tenim en l'article 2 del Real Decret Llei 14-2020, de les mesures de caràcter estructural, que són dos grans paquets. El primer paquet tenim mesures de caràcter estructural que s'incorporaran a l'EBEP, que formaran part de l'EBEP, que quedaran en l'EBEP per prevenir la temporalitat excessiva en l'ocupació pública. I bàsicament aquestes mesures són de dos tipus. En primer lloc, una nova delimitació, o no tan nova, però introduint elements nous, dels supòsits, les causes, dels nomenaments de personal interí funcionari. El que es fa és delimitar millor els elements causals dels nomenaments interins. Es fa també una referència que tindrà un impacte determinat sobre la situació i sobretot sobre la situació a Catalunya, després parlarem d'aquest tema, en matèria de selecció, de personal interí. I finalment, per primera vegada, s'introdueix un apartat dedicat a la finalització de la relació d'interinitat, a la pèrdua de la condició de funcionari interí i a les conseqüències que aquesta pèrdua de la condició té. Aquest paquet anirà a l'article 10 del text refós de l'EBEP i, per tant, integrarà el nou article 10 del text refós de l'EBEP amb voluntat de permanència i d'estabilitat. De la mateixa manera, tenim aquest tercer paquet, que són les mesures, també de caràcter estructural, també s'incorporaran a l'EBEP, en aquest cas com una disposició addicional 17a, per controlar la temporalitat excessiva en l'ocupació pública. És a dir, si resolem la temporalitat que hem acumulat, el que no podem és tornar a una situació de partida de descontrol de la temporalitat. I, per tant, aquestes mesures el que pretenen incidir també és sobre el futur. Un cop corregida la situació, controlar aquesta situació normalitzada i corregida. Són mesures adreçades al control de la temporalitat en l'ocupació pública que integraran la disposició addicional 17a del text refós de les mesures estructurals. Són de quatre tipologies. La creació de criteris d'actuació en matèria de nomenaments i en matèria de contractació laboral temporal a les administracions públiques, criteris d'actuació que cada administració pública tindrà que elaborar i que en la pràctica són
normes de baixa intensitat, de protocols, circulars, actuacions d'aquesta tipologia, tendents a que hi hagi un comportament, un procediment detallat a fi i efecte de saber en cada moment què és el que succeeix en les diferents figures de nomenaments interins. Després ens referirem en aquest tema, els criteris d'actuació. S'introdueix un sistema de nulitats que donarà llocs a molts problemes, perquè el punt de partida és que un seguit d'actes que s'hagin pogut desenvolupar són nuls de ple dret, actes que puguem desenvolupar en el futur, per exemple. Fixeu-vos que això pot comportar conseqüències molt directes. Si la llei ens està dient que un determinat nomenament és nul de ple dret, però el realitzem, fixeu-vos que en bona lògica l'interventor ens hauria de reparar la nòmina d'aquesta persona. Perquè en definitiva és el compliment d'un acte nul, d'un acte que no té cap mena de fonament jurídic en tot el que això suposa. I, per tant, la lògica de la nulitat pues, porta en una lògica, que és la lògica de la impossibilitat o irregularitat dels actes que es deriven d'aquesta nulitat. Per això, també, fixeu-vos en aquest tercer element, es preveu un sistema de responsabilitats. Un sistema de responsabilitat dels titulars, dels òrgans, que d'una manera o d'una altra donen curs en aquests actes que es consideren nuls. I s'introdueix com a quarta pota d'aquest sistema de control un sistema de compensacions. Cuidado, perquè la creació de paraules en dret té conseqüències. No s'ha volgut utilitzar la paraula indemnització. Estem utilitzant la paraula compensacions. I no s'ha volgut utilitzar la paraula indemnitzacions perquè en dret pressupostari i en dret tributari les indemnitzacions tenen un determinat tractament que ara no sabem si aquest tractament s'aplicarà o no a les compensacions. Però sí, interessa molt que tingueu el sistema organitzat. Mesures per corregir la temporalitat existent, mesures singulars i extraordinàries que deriven en un nou procés d'estabilització de l'ocupació temporal, mesures per prevenir la temporalitat excessiva, la modificació de la legislació en matèria d'interins, causes, selecció, cessament, i mesures de caràcter estructural per controlar el creixement d'una altra onada de temporalitat excessiva. Recordeu que la temporalitat és un mal endèmic a l'administració pública, que és la creació de criteris d'actuació, protocols, codis, circulars, instruccions, l'aplicació d'unes causes específiques de nulitat dels actes administratius i dels actes derivats de les irregularitats en matèria de nomenament interí, la responsabilitat dels titulars dels òrgans en matèria de personal i les compensacions / indemnitzacions. Perquè ho veiem. Bé, anem en els primers dels elements, lògicament, els processos d'estabilització de l'ocupació temporal. El que se'ns diu, en definitiva, és que són processos addicionals, els de la pròpia llei de pressupostos de l'any en curs i molt semblants, en definitiva, als que ja van comportar les lleis de pressupostos de l'any 2007 i de l'any 2018. Precisament, la disposició transitòria primera parla d'aquests processos. Si tenim en marxa processos d'estabilització temporal i aquests processos d'estabilització temporal han derivat en ofertes i, sobretot, el que és important i el que és decisiu, en convocatòries, les convocatòries ja publicades en els diaris oficials amb data a l'entrada en vigor de la llei, que recordeu que és el 8 de juny, es seguiran executant de conformitat amb les previsions de les respectives convocatòries, sabent introduir una clàusula nova que aquests processos s'han d'acabar el 31 de desembre del 2024. Per tant, si teniu una convocatòria en marxa derivada
del procés d'estabilització de l'any 2017 o 2018 s'ha d'acabar de conformitat amb la legislació preexistent a l'any 2017 i a l'any 2018 i no de conformitat amb la legislació que introdueix aquest nou decret. Aquest és un tema que provocarà, lògicament, inconvenients i provocarà, lògicament, discussions. En qualsevol dels casos, una dada importantíssima. Els nous, els vells processos d'estabilització i el nou procés d'estabilització que ara es convoca són processos autoritzats. S'autoritzen. Però fixeu-vos bé, la legislació espanyola no els preveu com un deure o una obligació. I, per tant, no hi ha l'obligació d'inclusió en el nou procés d'estabilització d'aquelles places que es puguin considerar estructurals, dotades pressupostàriament i ocupades de forma temporal i ininterrompudament durant els 3 anys anteriors. I això, d'entrada, planteja 2 problemes. Un primer problema és un problema d'incompliment. El Ministeri i el decret llei, en aquest sentit, no han recollit l'esperit del pacte signat amb els sindicats. Perquè l'acord sobre el pla de xoc per reduir la temporalitat en les administracions públiques que es va signar en Comissions Obreres i UGT prevé explícitament que calia convocar totes les places i no algunes places, les que discrecionalment l'administració volgués incloure en un procés d'estabilització. I això no només planteja un problema d'incompliment d'un acord amb els sindicats, que lògicament pot tenir una reacció col·lectiva per part d'aquests sindicats, sinó que planteja un altre problema, i és que un procés d'estabilització que només estableix una facultat de l'administració per convocar processos selectius no es considera pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea com una mesura vàlida per evitar l'abús en els nomenaments i en les contractacions temporals. I, per tant, aquí s'ha produït clarament una oportunitat. I el que calia fer no és autoritzar les administracions, el que calia fer és imposar a les administracions un deure o una obligació de convocar totes aquelles places que, lògicament, compleixin un seguit de condicions. Aquest és un element que priva aquest procés de viabilitat com a una mesura adequada per donar compliment a la directiva comunitària i que qüestiona que a través d'aquest procés d'estabilització l'Estat espanyol estigui complint degudament la directiva comunitària. El procés d'estabilització està perfectament dissenyat i permet ho autoritza una taxa addicional a l'ordinària de la Llei General de Pressupostos del 2021 per a l'estabilització de l'ocupació temporal, sempre i quan es compleixen 4 condicions. La gent parla de 3 condicions. No, són 4. Són 4. Primera condició. Que la plaça tingui naturalesa estructural. En independència de que realment estigui configurada com una plaça. Aquí hagués estat molt més apropiat parlar de la necessitat de servei, que la necessitat de servei tingui caràcter estructural i que, per tant, porti a que aquesta necessitat de servei s'acabi estructurant en una relació de llocs de treball, en una plantilla o en qualsevol altra forma d'organització de recursos humans. Però el fet de que una necessitat de servei no estigui avui per avui en una plantilla o en una relació de llocs de treball no impedeix reconèixer-la com a tal i aplantillar-la i estructurar-la. Les necessitats estructurals s'han d'estructurar. I s'han d'estructurar sempre i quan estiguin dotades pressupostàriament. I cuidado, no se'ns diu en quin capítol del pressupost hem de tenir com a referència aquesta dotació pressupostària. Se'ns demana que tinguin un recolzament financer, però no se'ns demanen que estiguin dotades pressupostàriament com a places vacants del capítol 1 del pressupost. El que no han de fer és generar increment o despesa
matèria de personal. I cuidado, quan parlem d'increment o despesa en matèria general, estem parlant sempre des d'una perspectiva finalista. Aquestes places han d'estar ocupades de forma temporal i ininterrompuda almenys en els 3 anys anteriors al 31 de desembre del 2020. I això, ara en parlarem, provoca un seguit de problemes. I cuidado, no només han d'estar ocupades de forma temporal i ininterrompuda, sinó que, a més, en el moment de la seva estructuració, oferta i convocatòria, han d'estar desenvolupades per personal amb vinculació temporal. En la pràctica, aquests requisits de la incorporació de necessitats de servei a una oferta pública d'ocupació i en una convocatòria, pues no difereixen del que s'havia fet en els processos d'estabilització de l'any 2017 i 2018. De fet, són quasi els mateixos. La reflexió que s'ha de fer i sobre la que, d'una manera o d'una altra, pivota tot el sistema és que és una necessitat de servei, que és una plaça estructural. Però el concepte de plaça estructural no existeix en el dret a la funció pública. No sabem, no? Legalment és el que és una plaça estructural. Els tribunals sí ens han dit és que una necessitat de servei és estructural quan atén una necessitat de caràcter estable i permanent, pròpia d'un servei públic. I no cal que sigui un servei públic obligatori o mínim, d'un dels serveis públics que els òrgans de govern consideren necessari prestar a la població. Necessitats de caràcter estable i permanent que atenen a les prestacions, a les necessitats dels serveis públics estructurats per un determinat equip de govern. I cuidado perquè, tradicionalment, en el dret de la funció pública, la definició de les necessitats estructurals, que no és una altra cosa que la definició de les places i dels llocs de treball, pues l'hem incardinat, l'hem situat sempre dintre del marc de les potestats d'organització de les administracions públiques. És la potestat d'organització la que decideix pues dotar un determinat servei d'un lloc de treball i d'una plaça. Però aquesta ubicació en el marc de les potestats d'organització compta perquè en aquests moments s'ha de tenir present altres coses. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea ja ens va advertir fa molt temps, l'any 2012, que l'existència de nombroses relacions de duració determinada per la cobertura d'una necessitat de servei o l'existència d'una relació de llarga duració per la cobertura d'una determinada posició de servei és un indici seriós de l'existència d'una necessitat estructural d'un servei públic. I és un indici que s'ha de comprovar i acreditar a través d'un estudi objectiu. I, per tant, compte, la definició de les places estructurals no és llibre. La definició de les places estructurals, pues, d'una manera o d'una altra, s'ha de contrastar. S'ha de contrastar en què? Amb la realitat. I si d'aquesta realitat es dedueix que estem utilitzant nomenaments, contractes de duració determinada per cobrir una necessitat estructural, doncs, lògicament, el que s'ha de fer és estructurar la necessitat i estructurar el lloc de treball, la plaça que ha de servir aquesta necessitat. I aquesta obligació s'està considerant de dues maneres diferents per als nostres tribunals. I cal tenir present aquesta dualitat jurisdiccional. Cuidado, el Tribunal Suprem Sala Contenciosa segueix en la línia de que correspon a l'exercici de les potestats d'organització de l'administració considerar tals els estudis objectius corresponents si procedeix o no a la creació d'una plaça estructural. És un indici seriós, però encara restaria un marge perquè l'administració, després d'un estudi de caràcter objectiu, d'un estudi de caràcter raonat, pogués dir pues, que aquella plaça no és estructural.
En canvi, la sentència, la jurisprudència social ha arrasat en tot això. La jurisprudència social és molt més taxativa. Diu, si ens trobem en un o més nomenaments que s'han utilitzat durant un període injustificadament llarg per cobrir el mateix lloc de treball o les mateixes funcions durant un seguit d'anys i s'ha contractat personal per aquesta cobertura i el manteniment d'aquest personal com a personal permanent ha estat el resultat d'una inactivitat de l'administració en el moment de convocar i estructurar les places, cal produir una transformació d'aquesta situació. Compte perquè la transformació, el Tribunal Social la porta sobre la persona. El que fa és transformar el seu contracte temporal en un contracte indefinit, no fixe. Però aquesta transformació que es fa sobre la persona acaba repercutint sobre l'organització. Ja és molt antiga la doctrina del Tribunal Suprem de la Social que ens diu que si cal d'una manera o d'una altra no va un contracte temporal, un contracte indefinit, no fixe, cal utilitzar una plaça de les vacants existents i si no n'hi ha, cal procedir a una plaça de nova creació. Cal procedir a estructurar una plaça i un lloc de treball de nova creació. Per tant, aquest marge de maniobra que té l'administració per definir l'estructuralitat de les relacions laborals pues està condicionada. Està condicionada per indicis, per presumpcions, per necessitats d'estudis objectius i el supòsit que estem manegant personal laboral pues per una jurisprudència molt clara. Un període inusual o injustificadament llarg sobre les mateixes funcions que han fet que una persona mantingui una relació no permanent perquè no s'ha estructurat la seva posició i no s'ha convocat la plaça, doncs, indubtablement acaba en la creació d'una plaça o acaba en l'atracció d'una plaça pagant per complir en aquesta necessitat de caràcter estructural. En tot cas, no hem de perdre mai de vista una idea, que aquestes necessitats estructurals que està cobrint el personal no permanent, però que obeeixen, d'una manera o d'una altra a determinades condicions, pues, al final es tindran que estructurar. I es tindran que estructurar com a dotacions d'un lloc de treball i potser necessitem crear un nou lloc de treball i es tindran que estructurar com a places de plantilla. I altra cosa és que en aquests moments no hi hagi lloc de treball, no hi hagi plaça de plantilla. Inclusive això ja es va preveure l'any 2017 als criteris que va elaborar la Secretaria de Funció Pública per als processos d'estabilització del 2017 i 2018, on es diu una cosa molt clara. Vull dir, si hi ha personal temporal sense lloc de referència que s'hagi d'acollir a un procés d'estabilització, doncs caldrà habilitar i computar la plaça a efectes de consolidació. I, per tant, en definitiva, tot això tampoc és nou. El que és nou és la jurisprudència del Tribunal Suprem obligant-nos a estudiar la necessitat objectiva d'una nova plaça o el que és nou és la jurisprudència del Tribunal Social obligar-nos a encabir un indefinit no fix en la nostra plantilla si fa falta crear una plaça i un lloc de treball. En tot cas, les places que han de sortir en aquests processos d'estabilització pues, se'ls ha de dotar pressupostàriament. La qual cosa, en principi, no tindria que plantejar problemes. Per què? Perquè, lògicament, qualsevol nomenament de caràcter interí o qualsevol contracte laboral temporal té un reflex pressupostari. O el té a la bolsa comú del capítol 1 o el té als crèdits d'inversions. I el que cal és, lògicament, produir la corresponent modificació de crèdits en el moment en què sigui més oportú. En qualsevol dels casos, fixeu-vos que estem davant de tres processos d'estabilització. Un procés d'estabilització
temporològica recull totes les places preexistents que compleixen les condicions del progrés a 31 de desembre del 2016. Per tant, aquí podem incorporar places del 2014, 2015, 2016. Processos d'estabilització a 31 de desembre del 2017. I aquí podem incorporar places del 2015, 2016 i 2017. I un procés d'estabilització a 31 de desembre del 2020. I aquí podem incorporar places del 2018, 2019 i 2020. I lògicament, el que no s'havia reparat és que tenim un forat negre, que és el període que va entre el 31 de desembre de l'any 2020 i el moment en el que realment es feien les ofertes públiques d'ocupació, que pot ser a 31 de desembre del 2021, allí hi ha un any. I en aquest any hi ha un treball de la UGT que ens diu cuidado, perquè en aquest any, en aquest únic any, com a mínim, hi ha 104.000 nomenaments o contractes interins. I per això és de rebut l'esmena que ha presentat Podemos i en Comú Podem. En Comú Podem diu no, el procés d'estabilització no el tancarem a 31 de desembre del 2020, el tancarem en els 3 anys anteriors a l'entrada en vigor de la present normativa. I per tant podríem recollir aquestes places, aquests nomenaments o aquests contractes que s'han pogut plantejar o produir durant tot l'any 2021. És una esmena sensata, és una esmena conseqüent i d'una manera o d'una altra el que hem d'anar en compte és que aquests 3 anys anteriors no ens creen un buit en l'any 2018. I a lo millor el que tindríem que parlar no seria dels 3 anys anteriors a l'entrada en vigor de la present normativa, sinó dels 4 anys anteriors a l'entrada en vigor de la present normativa. En tot cas, és un ajust de caràcter temporal que té sentit i caldria tenir en compte. En qualsevol dels casos, les referències les fem sempre a places, no a persones. Cuidado, el que hem de tenir és la plaça ocupada per persones, però la referència temporal la portem a l'element de caràcter estructural, a l'element plaça. I aquí tenim un problema, que és que potser aquestes places no han estat ininterrompudament ocupades durant tots els dies del còmput dels 3 anys. Ja la Secretaria de Funció Pública, els criteris que va produir l'any 2018, vull dir, ja ens va avançar que interrupcions realitzades com a conseqüència de tràmits administratius per produir els cessaments i els nomenaments correlatius en aquesta posició, doncs no trencaven aquest còmput que tenia que ser ininterromput. Aquí és molt sensat i està en línia amb el que diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, una proposta que ha fet Podemos. Podemos ha dit, cuidado, perquè es considera que hi ha una interrupció i que, per tant, no es dona aquesta condició d'ininterrompudament durant aquest període de 3 anys, doncs es tindria que produir una bretxa temporal de 90 dies, de 3 mesos, que és contra el que està dient el Tribunal Social, després ho tornarem a veure, i el que està dient el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I, per tant, jo crec que és una posició relativament sensata i és una esmena que al meu parer tindria que ser acceptada. Cal tenir molt clar que els processos d'estabilització són processos singulars i excepcionals, que no podem cruñar amb els processos ordinaris. I, per tant, a veure, aquests processos singulars i excepcionals tenen un règim jurídic particular. I aquest règim jurídic particular no es pot portar a les ofertes i a les convocatòries ordinàries de les ofertes públiques corresponents. De la mateixa manera, no podem jugar a la confusió. És a dir, no podem introduir en un procés de consolidació places
que en bona lògica no compleixen les condicions del procés i que s'haurien d'incorporar a les ofertes i a les convocatòries ordinàries. I, per tant, els dos sistemes no es relacionen entre ells. Els processos d'estabilització són processos singulars i excepcionals que s'han d'ofertar i s'han de convocar a banda i no cruant-los en els processos de caràcter ordinari. I es tracta de processos que estan subjectes a terminis molt concrets. A veure, el decret actualment diu el següent. El decret diu que el nou procés de consolidació s'ha d'aprovar i publicar, cuidado en el tema de la publicació, aprovar i publicar abans del 31 de desembre del 2021. Que les convocatòries dels processos d'estabilització s'han d'aprovar, s'han de produir, abans del 31 de desembre del 2022 i que la resolució dels processos d'estabilització ha de finalitzar abans del 31 de desembre del 2024. Bé, com que això clarament no serà possible, no hi arribarem. És evident que en el millor dels casos aquesta llei s'aprovarà durant el mes de novembre i jo crec que segurament a finals de novembre o a principis de desembre no podrem aprovar les ofertes públiques d'ocupació el 31 de desembre. D'aquí que tant el PSOE com Unidas Podemos hagi introduït ja una esmena que digui que aquestes ofertes s'han d'aprovar en un termini de 4 mesos després de l'entrada en vigor de la llei. El PNV ha anat més lluny, planteja un termini de 6 mesos i també allarga el període d'aprovació de les convocatòries 6 mesos. I el PNV, a més, introdueix una salvetat que jo crec que seria molt interessant portar al text de la llei. I és que la resolució dels processos d'estabilització finalitzés abans del 31 de desembre del 2024 llevat d'impossibilitat derivada de processos judicials o de força major acreditada. És una via lateral de sortida que jo crec que podria ser interessant. El tema, en tot cas, és que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ja ens ha dit, ja ens ha avisat i també s'ha de tenir present, que perquè els processos d'estabilització siguin mesures efectives de lluita contra la temporalitat, s'ha de fixar un termini concret d'organització i realització efectiva. I no sé si això qüestionaria aquesta sortida lateral que fa el PNV per l'excepció dels casos de força major. A més, els processos d'estabilització, i això és molt important, generen drets addicionals per a les persones que participen en ells. I aquests drets són de dues tipologies. El primer és el dret a una compensació econòmica, a una indemnització, de 20 dies de retribucions per any treballat en un màxim de 12 mensualitats, sempre i quan es participi en el procés d'estabilització. Tornarem sobre aquest tema en la part final de la nostra argumentació, quan parlem de les indemnitzacions compensacions. Però genera un altre dret, que és el dret a preveure en el cas de que l'interí no aconsegueixi adquirir la condició de funcionari de carrera de personal laboral fixe, el dret a incorporar-se en una borsa d'interins específics o a integrar-se en borses ja existents. I això ens planteja un problema. El Cristian ens explicava ara aquesta sentència de l'any 2021, de juny del 2021, que ens ha recordat que segueix vigent la regla de preferència del Real Decret 896-1991, que és una regla de preferència fonamentada en l'aprovació d'un exercici de les proves d'accés. Per tant, cuidado, perquè la preferència que caldria donar a la borsa dels interins desplaçats podria entrar en contradicció amb aquesta borsa de les persones que han aprovat un exercici. Per tant, aquest tema s'ha de coordinar amb les convocatòries corresponents o amb la normativa de les borses. Caldrà coordinar aquests dos aspectes per no entrar en contradicció o en la llei
contra la irregularitat en l'ocupació pública o en el Real Decret, que té la naturalesa de norma bàsica estatal, 896. És un problema de coordinació normativa el que cal estar entès. A mi el que em sembla més delicat en aquesta qüestió és el supòsit del personal laboral. Per què? Perquè, fixeu-vos, si els interins laborals els resituem en una bolsa, i per tant els interins laborals poden ser contractats quan hi hagi una necessitat del servei, per exemple, un contracte per obra o servei, o senzillament encadenant un contracte d'interinatge laboral en un altre contracte d'interinatge laboral, cuidado, perquè aquí entraríem amb les prohibicions de l'article 15.1a i de l'article 15.5 del tegrafós de l'Estatut dels Treballadors. És a dir, col·locant-nos en bolses d'interins que renoven les situacions contractuals anteriors, que és d'una manera o d'una altra el compliment de l'obligació que ens introdueix la llei, doncs al final acabaríem transgredint la llei laboral, llevat de que partim de la base de que la llei administrativa té preferència sobre la llei laboral. Aquest és un dels grans problemes d'aquest decret, que és la seva falta absoluta de coordinació amb la legislació laboral, que lògicament fa sorgir monstres. Jo li dono molta importància en aquest article 2.4 del Real Decret 14-2021, que a més s'incorporarà estructuralment a la llei. I és que les mesures de correcció de la temporalitat no desplacen i no subordinen, s'han de compatibilitzar, els mecanismes de mobilitat o de promoció interna de les administracions. Això és molt important, perquè pot succeir perfectament que jo cessi o acomiadi personal interí o personal laboral senzillament a través d'un mecanisme de mobilitat funcional o a través d'un sistema de provisió de llocs de treball o a través d'un sistema de promoció intern. Fixeu-vos que aquí el decret ha estat molt prudent. Diu que resulten compatibles. La pregunta del minyon és com resulten compatibles. És a dir, què té prioritat? Els mecanismes de mobilitat o promoció interna o els mecanismes de correcció de la temporalitat? I aquesta qüestió no ha estat aclarida, al contrari. I és més, jo no he vist esmenes que abordin el tema aquest que a mi em pareix absolutament prioritari. Si jo, per exemple, abans d'estabilitzar els interins, pues, faig una convocatòria de provisió de llocs de treball i permeto als funcionaris de carrera preexistent ocupar llocs de treball que en aquests moments són desenvolupats per interins, pues, lògicament els desplaço. I aquestes persones no poden anar en un procés d'estabilització. O sigui, van i aniran sobre les places vacants o les places sobrants que quedin com a conseqüència d'aquesta mobilitat o d'aquesta promoció dels funcionaris de carrera i del que és contradictòria en la correcció de la interinitat. La paraula compatibilitat queda molt bé. El problema és com fas compatible dos processos que en la pràctica són contradictoris i excloients entre si. Fixeu-vos, a més, que això ha estat recolzat per la jurisprudència als nostres tribunals. Els nostres tribunals han dit amb molta claritat que la inclusió d'una plaça en un procés d'estabilització no implica que els seus ocupants actuals tinguin dret a congelar la seva situació. I encara més, el Tribunal Suprem, Sala Social, i ho ha fet en dues sentències, ha dit que places incorporades a processos d'estabilització es poden cobrir a través d'altres sistemes com els de mobilitat o de promoció interna que resulten coetanis i paral·lels. Sí, coetanis i paral·lels poden resultar, però contradictoris també. Contradictoris en la finalitat d'estabilització, lògicament, també. En qualsevol dels casos, el que sí que ha de quedar clar és que els ocupants d'un lloc de treball objecte d'estabilització no tenen avui per avui dret a la reserva del lloc de treball que provisionalment ocupen per la seva assignació inicial. És a dir, que com a resultat d'aquest procés de selecció,
després poden acabar en un altre lloc de treball i poden acabar en un altre lloc de treball pues, en funció de la mobilitat que hi pugui haver o en funció de l'elecció que facin els aspirants seleccionats d'acord amb la puntuació obtinguda en el procés de selecció, que és el que per cert ja es diuen els criteris de la Secretaria de Funció Pública de l'any 2018. I arribem un poc al rovell de l'ou. El Real Decret ens diu que aquests processos han de garantir el principi de lliure concurrència, igualtat, mèrit, capacitat i publicitat i poden ser objecte de negociació. I avui per avui, el Real Decret Llei ens diu que el sistema de selecció utilitzat serà el concurs d'oposició i que en la fase de concurs es podrà valorar en un 40% de la puntuació total els mèrits, que tindran en compte majoritàriament, cuidado amb la paraula perquè té la seva transcendència, l'experiència en el cos, escala, categoria o equivalent. A veure, majoritàriament no vol dir únicament. I, per tant, cuidado perquè aquest 40% de puntuació no el podem adjudicar única i exclusivament a l'experiència. De combinar l'experiència en altres mèrits. Veurem a continuació que el nostre Tribunal Constitucional ha matitzat molt la proporcionalitat de l'experiència en una estructura de mèrits. I, per tant, això segueix. El que sí han fet els partits del govern i Compromís també, i hi ha diferents forces polítiques favorables en aquesta opció, és introduir una clàusula on diuen que, tot i que el sistema de selecció serà de concurs o oposició, els exercicis de la fase d'oposició poden no ser eliminatoris. Per tant, aquest és un gran canvi. Per què? Pues perquè facilita als interins l'accés a les seves posicions. Però jo vull veure com s'acaba combinant aquesta idea de que els exercicis de la fase d'oposició poden no ser eliminatoris amb una altra idea que ha repetit molt el Tribunal Suprem. I és que s'ha de provar un mínim de capacitat. Provar un mínim de capacitat és traure un 1, el qual, cuidado, permetria provar el procés de selecció. Per tant, aquest és un interrogant. Sembla que això acabarà sortint. Sembla que la idea aquesta de que els exercicis de la fase d'oposició d'aquest sistema de concursos oposicions no siguin eliminatoris, pues, té tots els números per acabar consolidant-se com una part de la norma en rang de llei. Però a mi l'interrogant que em queda és aquest i és un interrogant important. Cuidado, perquè a banda d'això, també, en aquest cas és el PSOE, després veurem el que fan altres partits, el que ens diu que, a més de processos d'estabilització, tindrem convocatòries excepcionals. I aquestes convocatòries excepcionals seran convocatòries on només s'utilitzarà el concurs. O sigui, la forma d'aquestes convocatòries serà excepcional perquè només s'utilitzarà com a sistema selectiu el concurs de mèrits. I la possibilitat d'utilitzar com a sistema selectiu el concurs de mèrits pues, es reserva única i exclusivament per aquelles places que tindran que ser, al meu parer, objecte de convocatòries específiques que hagin estat ocupades de forma ininterrompudes durant més de 10 anys per personal, funcionari interí o laboral temporal i no hagin estat objecte de convocatòria. I aquí entrarem en dues discussions, ja ho dic ara, que és l'ocupació de forma ininterrompuda, en un període relativament llarg, i que és la convocatòria. Si estem parlant de convocatòria de selecció, de convocatòria de promoció, de convocatòria de mobilitat, etcètera, etcètera. En tot cas, fixeu-vos que el PSOE compleix fil per randa els compromisos que va adquirir en el debat de convalidació de la llei. I el mateix fa Unidas Podemos. L'únic que Unidas Podemos introdueix dos o tres matisos d'un gran interès.
dentro de, en línia amb el que ens explicava el Christian. Vull dir, redueix el termini de 10 anys a 5. A 5. I cuidado, fixa també el concepte d'unitat de vincle, el concepte aquest d'ininterrompudament, 90 dies. 90 dies I a més, ens entra a dir el contingut dels concursos de mèrits. I aquí, a veure, aquí realment l'esmena perd qualitat, perquè ens diu es valorarà en caràcter principal l'antiguitat i l'experiència. Bueno, a mi em costa molt saber si l'antiguitat i l'experiència són dos conceptes diferents. Si jo puc valorar l'antiguitat i l'experiència la puc valorar en funció del desenvolupament. I em costa molt saber la diferència que hi ha entre l'antiguitat i el temps de serveis prestats a l'administració convocat. I aviso ara, des del principi, que si es valoren única i exclusivament el temps de serveis prestats a l'administració convocant, aquest mèrit serà inconstitucional. Caldrà valorar el temps de serveis prestats a l'administració i en altres, i caldrà fer-ho en un criteri de proporcionalitat, que és el que diu la jurisprudència del Tribunal Suprem. I, a més, pues, la formació i els mèrits acadèmics, res a dir, i, lògicament, els exercicis realitzats i superats per a l'accés. Però ens dona una idea molt clara del tipus de concurs del que estem parlant i ens dona també una altra idea, que és que aquest tipus de concurs, lògicament, pues, acabarà afavorint a les persones actualment interines en determinats llocs de treball. I diferent d'això és el que proposa el PNV. Per què? Perquè, a veure, el PNV marca una diferència en un aspecte que no és menor. El PNV ens està proposant processos restringits. Els processos que proposa el PSOE i Unides Podem són oberts, però el PNV ens està proposant processos restringits a persones que tinguin 3 anys d'antiguitat. I aquests processos es realitzen per concurs. I, per tant, diguem-ho clar, el PNV està proposant convocatòries restringides d'accés pel sistema de concurs i on la valoració principal serà la de l'antiguitat en el desenvolupament del lloc de treball o de la plaça corresponent. Les 3 esmenes pues, tenen diferències substancials i poden abocar a una determinada discussió. En qualsevol dels casos, a veure, el Christian ja ens advertia abans d'una cosa, que és que el resultat d'aplicació als funcionaris d'administració local a la normativa autonòmica. Jo personalment no estic gens d'acord amb la jurisprudència del Tribunal Suprem que ens ha explicat el Christian, però existeix i està pendent de consolidació. I en qualsevol dels casos, el que no podem és oposar el decret de selecció de personal de l'administració de la Generalitat de Catalunya, que limita els mèrits a una tercera part de la puntuació màxima assolible, el 33%, pues, aquesta clàusula és una clàusula que, al meu entendre, quedaria absolutament desplaçada per la norma bàsica estatal. No oblidem que tota aquesta configuració de processos d'estabilització és norma bàsica estatal. Amb bona lògica, llevat de que prosperi l'esmena del PNV, els processos d'estabilització són processos lliures o oberts. I, ojo, no val, tal com va fer el PNV a Euskadi, proposar processos restringits per complir la normativa europea. El nostre Tribunal Constitucional ja ha dit que això està en contra de la Constitució. I ho ha dit en una sentència relativament propera, la 38/2021 de 18 de febrer. Per tant, jo entenc que difícilment prosperarà l'esmena del PNV per aquesta manifesta incompatibilitat constitucional. Per tant, anirem en un sistema de selecció, de concurs-oposició, on l'oposició no serà eliminatòria i els mèrits a valorar en la fase de concurs s'han d'establir d'acord amb el criteri de proporcionalitat. I avui per avui cal recordar que el nostre Tribunal Constitucional només considera proporcionals la valoració dels serveis prestats com a mèrits que no sobrepassa el 32%.
Per tant, si volem articular una estructura de mèrits que quadri, el més lògic seria treballar en la idea d'un 32% per serveis prestats i un 8% per mèrits acadèmics o formació, que ens donaria aquest 40%. Segurament això seria el més ajustat. Sabent que els serveis prestats, i aquest és un altre tema important, fan referència al cost, escala, categoria i equivalent, no al lloc de treball. I, per tant, no ens equivoquem en això, perquè la lògica és molt simple. Si l'objecte d'estabilització són places, no són llocs de treball. I, per tant, l'experiència que es valora és l'experiència en l'estructura professional i no en l'estructura objectiva de l'organització. Sapiguem que no podem establir marcadors precisos d'experiència que no siguin racionals o proporcionals, és a dir, que siguin arbitraris i capritxosos. Cuidado en aquesta sentència del 2021, perquè refusa que els mèrits es portin única i exclusivament a un sistema de còmput que siguin els 3 anys anteriors a l'oferta pública d'ocupació, que coincidiria en la idea del propi procés d'estabilització. Considera que això no és racional, que no és proporcional, que és capritxós i que afavoreix a persones concretes. I, en canvi, a mi em sembla molt discutible i em sembla inconstitucional, però el Tribunal Suprem així ho ha dit, els serveis prestats ho han de ser en la condició de servei actiu o equivalent. I això, fixeu-vos, que desplaça els períodes d'excedència per tenir cura de familiars o per raó de violència de gènere o per raó de violència terrorista, la qual cosa jo entenc que aquest criteri és un criteri que va en contra del principi d'igualtat perquè d'una manera o d'una altra es projecta única i exclusivament o, si no, majoritàriament sobre les dones. El que sí és molt important tenir en compte aquestes sentències que teniu ara en pantalla. Per què? Perquè aquestes sentències ens diuen es poden valorar els serveis prestats a l'administració convocant. I, per tant, es poden diferenciar en una convocatòria nítidament, sempre i quan es mantingui un criteri de proporcionalitat i es valoren també els serveis prestats a altres administracions públiques. I, per tant, si valorem única i exclusivament els serveis prestats a les nostres administracions, podem tenir problemes de constitucionalitat. Si valorem els serveis prestats a la nostra administració en un 1, i valorem els serveis prestats a altres administracions en un 0,65, doncs segurament no tindrem aquest problema de constitucionalitat. De la mateixa manera, podem no valorar els serveis prestats al sector privat. El Tribunal Suprem té clar que encara que siguin serveis prestats al sector privat concertat, el sector privat és una cosa i l'administració pública és una altra. És molt important llegir la sentència del Tribunal Suprem de 18 de maig del 2016, perquè ens diu, escolti, a veure, encara que la fase d'oposició la desvirtuem, encara que la fase d'oposició li donem un menor valor, encara que permetem que superin la fase d'oposició persones que no han aprovat determinades proves o exercicis, sempre serà imprescindible acreditar en la fase d'oposició un mínim de capacitat, un nivell mínim de preparació teòrica i pràctica. Per tant, això de que els exercicis de la fase d'oposició no seran eliminatoris és una cosa. I això, que es podrà aprovar una oposició sense haver acreditat un nivell mínim de preparació teòrica i pràctica, és una altra. És una altra. Jo puc superar un exercici de la fase d'oposició en un 4, però a mi em costa admetre que es pugui superar un exercici de la fase d'oposició en un 0,2. Per què? Pues perquè realment no s'ha acreditat aquest nivell mínim de preparació teòrica i pràctica. Recordeu que segueix vigent l'article 4, l'article 4 del Real Decret 896, tot el que això comporta. Suposo que si hi ha alguna modificació en el sentit que hem dit, s'acabarà modificant aquest article 4, però avui està vigent. I, en canvi, el que sí és cert és que en aquestes convocatòries d'estabilització, pues, no cal
conservar els continguts mínims dels programes dels exercicis teòrics que prevé el Real Decret. De fet, la disposició addicional primera ja actual del Real Decret Llei 14-2021 ho permet. Per tant, jo puc fer una oposició al grup A amb 20 temes. Els temes que jo considero convenients. De fet, l'Ajuntament de Madrid ha fet oposicions al grup A en 40 temes. No en 90, en 40. I per tant, sempre amb la idea caldrà acreditar la capacitat mínima per accedir a la condició de funcionaris. El que no podem de cap manera és eximir de les proves pràctiques en funció dels coneixements adquirits com a personal no permanent. El Tribunal Suprem, en aquesta sentència de l'any 2013, ho ha refusat expressament. I el que sí es dona, ho diu la disposició addicional quarta, és una gran flexibilitat en la configuració dels processos de selecció. De fet, cal llegir amb molta atenció un document relativament curt, aquest document que teniu en pantalla, Orientacions pel canvi en matèria de selecció, on es plantegen moltes possibilitats d'alterar el sistema de proves clàssiques. Esquerra Republicana s'ha plantejat una esmena que tindria el seu interès, que és la possibilitat de canviar l'actual sistema de proves i de substituir-ho per altres coses, per representació, defensa, exposició, demostració pràctica de projectes, informes, memòries, etc. Bé, és un bon exercici i és un exercici que, si d'una manera d'una altra s'incorporés al text normatiu de la llei, ens ajudaria a superar aquesta qüestió. En tot cas, el que sempre tindrem present és que hem de complir amb el que diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, en matèria d'estabilització, ens ha dit tres coses. Primera cosa, que els sistemes selectius d'estabilització, les ofertes i les convocatòries, han de tenir terminis precisos i assenyalats. Això sembla que ho aconseguirem. Segona cosa, que s'ha de considerar la situació de les persones que hagin estat víctimes d'abús. I sembla que anem cap aquí. I que l'organització d'aquests processos no pot ser independent del caràcter abusiu de la utilització de les relacions de servei per temps determinat. Aquestes dues últimes qüestions són importants. Per què? Perquè fixeu-vos que la normativa espanyola està pensant molt en tema de terminis, 3 anys, 5 anys, 10 anys, etc. A veure, la jurisprudència del Tribunal Europeu no pensa en tema de terminis, pensa en termes d'abús. Si s'ha produït o no un abús injustificat en la utilització de les relacions de servei per temps determinat. Que per mesurar aquest abús podem utilitzar el temps? Segur. Però és que pot succeir perfectament que des del principi, des del dia A, un nomenament per temps determinat sigui injustificat. Reflexi una situació d'abús. Per què? Perquè estic utilitzant una relació per temps determinat per cobrir una relació de caràcter permanent. Compten això, perquè si no ho fem bé i si no precisem aquests conceptes, això ho recordo molt bé les esmenes de Coalició Canària. Les esmenes de Coalició Canària tot el rato estan matxacant sobre això. Estan dient, escolti, no són terminis de temps, els terminis de temps són exemplificatius. El que és important és si s'ha patit un abús o no en la utilització de les relacions de servei per temps determinat. I si una persona ha patit aquesta situació d'abús, doncs s'ha de considerar la seva situació, no la seva, la seva situació en un caràcter genèric, doncs en les mesures que es puguin adoptar. Molt bé. En això acabem els processos d'estabilització i anem a altres qüestions. Anem a les qüestions més estructurals, en la definició de les figures que s'incorporaran ara a l'article 10 del TAC reforç, de la figura del funcionari interí en plaça vacant. I la figura del funcionari interí en plaça vacant té dos grans novetats que són importants.
Primera novetat, que el màxim que podem tenir un funcionari interí en plaça vacant és un límit temporal de 3 anys. És per 3 anys. Els nomenaments interins en plaça vacant són per 3 anys. Eh? I transcorregut aquest període de 3 anys, no podem tenir interí en aquesta plaça, llevat de que hàgim convocat el procés de selecció i aquest hagi quedat desert. Amb la qual cosa podem procedir a efectuar un altre nomenament interí. Sembla que en principi el podríem fer en la mateixa persona que està desenvolupant avui per avui el lloc de treball d'interí. Però la norma parla d'un altre nomenament de personal interí, no parla del manteniment de la situació del personal interí preexistent. En canvi, la segona cosa, sempre que convoquem la plaça, oferim convoquem la plaça, doncs aquest termini de 3 anys és com es prolonga. Es pot mantenir la situació del personal interí durant tot el temps que sigui necessari fins la resolució del procés de selecció. I això ens aboca, fixeu-vos-hi bé, a interinitats en plaça vacant que en la pràctica durin 5 o 6 anys. I per tant, això de que el termini màxim de nomenament d'un funcionari interí en plaça vacant sigui de 3 anys, doncs, jo crec que s'ha de relativitzar. En tot cas, i és important subratllar aquesta data, aquests terminis de 3 anys s'apliquen als nomenaments que fem a partir del dia 8 de juliol del 2021. I, per tant, tots els nomenaments interins realitzats en interioritat no tenen termini. I segueixen en el règim jurídic anterior i no estan subjectes a aquest termini de 3 anys. El que sí ha modificat la llei, és una modificació que passa molt desapercebuda, és l'obligació de portar la plaça ocupada per un interí a l'oferta pública d'ocupació o en el seu defecte, si ja s'ha produït, a l'oferta pública d'ocupació de l'any següent. Això es manté, però ara s'introdueix una frase. Sempre i quan això ho permeti, ojo, la normativa pressupostària. Depèn del que digui la normativa pressupostària que es pugui realitzar a l'efecte. Hi ha una modificació indirecta i precisa de l'article 10.4 del reforç de l'EBEP. El funcionari interí substitut no pateix cap modificació. S'afegeix una frase durant el temps estrictament necessari que la pràctica s'obrera. El que desconeix la legislació espanyola és que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha acotat molt els nomenaments interins per substitució i els ha acotat per determinades causes, per causa de baixa de malaltia, permisos, per raons de política social, etcètera. I, per tant, les raons objectives que permeten una substitució, un interinatge, un interí substitut, el nomenament d'un interí substitut, en la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea estan molt acotades. Cosa que en la legislació espanyola no succeeix. De la mateixa manera, el funcionari interí per programes tampoc s'ha acotat. El contracte per obra o servei determinat està molt més acotat que el nomenament del funcionari interí per programes. I en aquest sentit, s'ha perdut una oportunitat d'or. I no s'entén, llevat que es pugui fer alguna mala interpretació, perquè s'ha prolongat l'anomenat funcionari interí de reforç per acumulació de tasques, dels 6 mesos a 9 mesos i d'un període de 12 mesos a 18 mesos. És una ampliació de terminis. Realment, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea dona suport als interins per acumulació de tasques per unes raons de flexibilitat, de manteniment, de proporció constant entre el número d'empleats públics i els números d'usuaris dels serveis, però aquest canvi en la durada, llevat de que s'estigui pensant en el sector de l'educació,
pues, francament, en principi no té massa sentit. I el que sí desapareix és aquella clàusula que permetia flexibilitzar la utilització del funcionari interí per programes o del funcionari interí per reforç. Es permetia que el funcionari interí circulés per tots els programes o circulés per aquelles unitats afectades per l'acumulació de tasques. Això ara desapareix. I, per tant, la figura és més rígida i la figura és més objectiva. El que sí produeix un impacte a Catalunya és que la selecció del personal interí i del personal laboral ara s'ha de fer de conformitat amb els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Això produeix directament la derogació per incompatibilitat normativa, la derogació implícita, de l'article 98 del Reglament de Personal al Servei de les Entitats Locals. Compte perquè aquest és un mecanisme que segueix sent utilitzat per moltes entitats locals de Catalunya, que és nomenar personal interí o contractar personal temporal sense el tràmit de convocatòria pública, donant-hi exclusivament compte al ple, la primera sanció que tingui. Això s'ha acabat. Això en aquests moments és incompatible amb la norma bàsica estatal. I, per tant, aquesta solució d'urgència, que en la pràctica s'està utilitzant molt encara, tot i que el síndic de greuges ha advertit diverses vegades que la utilització d'aquest mecanisme és inconstitucional, doncs ara, a més de ser inconstitucional, resultaria incompatible amb la legislació bàsica de l'Estat. També el que queda clar en la reforma que s'ha fet de l'article 10.2 del text reforç de la BEF és que els procediments de selecció que s'hagin pogut utilitzar per seleccionar personal interí o personal laboral temporal no són vàlids, no resulten convalidables per a l'accés a personal laboral fixe. Això era una expectativa que s'havia obert per al Tribunal Superior de Justícia de Galícia, però aquesta expectativa s'havia tancat ja per al Tribunal Suprem Sala Contenciosa i per al Tribunal Suprem Sala Social. Ara el que fa el decret és incorporar la llei. I, per tant, no es pot validar un procés de selecció que s'ha fet per ocupar un lloc de treball amb caràcter no permanent per un procés de selecció que s'ha de fer per ocupar un lloc de treball amb caràcter permanent. Aquest és el tema bàsic. I a partir d'aquí, s'imposa a l'administració l'obligació de formalitzar d'ofici la finalització de la relació interina, sense cap dret a compensació, en quatre supòsits molt concrets. El supòsit de que es cobreixi el lloc de treball per un funcionari de carrera, d'una manera ordinària, d'una manera normal. Després parlarem d'aquest tema en els processos d'estabilització. Que per raons organitzatives se suprimeixi o s'amortitzi el lloc de treball. Que finalitzi senzillament el termini autoritzat en el nomenament, els 3 anys, els 9 mesos o els 4 anys. O que senzillament desaparegui la causa de necessitat i urgència que en el seu dia va justificar el nomenament corresponent. En aquest cas, el personal interí no té dret a indemnització. I passem ja a l'últim paquet de les nostres mesures, a les mesures que, d'una manera o d'una altra, pretenen controlar la temporalitat. Fixeu-vos, la primera idea és que cada administració pública, cada ajuntament, tindria que tenir criteris d'actuació en matèria de gestió dels nomenaments i la contractació laboral temporal com a mesura de control de la temporalitat. Aquesta és una obligació que ja estava a la llei de pressupostos de l'any 2018 i que ningú ha complert. Jo no conec cap administració que hagi creat un protocol, que hagi creat una circular, una instrucció sobre criteris d'actuació en matèria de contractació temporal. Fixeu-vos que aquesta obligació és paral·lela a l'article 15 del text reforç de l'ET, de l'Estatut dels Treballadors, que diria que, en principi, per prevenir la utilització abusiva de contractes de duració determinada, doncs es podien negociar criteris específics dirigits a aquesta finalitat. I és molt semblant a el que ja es va fer en matèria de contractació administrativa. Instruccions
per l'execució correcta de serveis externs. Cuidado, perquè quan aquestes instruccions han existit en matèria de contractació administrativa, els jutges han invertit la càrrega de la prova. És a dir, si l'administració ha seguit la instrucció que havia aprovat, o el protocol que havia aprovat, o el codi que havia aprovat, doncs el contracte administratiu s'entén correctament realitzat i és la persona que d'una manera donant entén que aquest contracte administratiu encobreix una relació laboral la que ha de desvirtuar aquesta situació. Fixeu-vos la importància que poden tenir l'aprovació d'aquests criteris. En canvi, és un instrument que en la pràctica nosaltres no estem utilitzant. I a partir d'aquí anem a la teoria de les nulitats. El que fa el decret és introduir una clàusula de nulitat de tots els actes, pactes, acords o disposicions reglamentàries. Cuidau, actes administratius. La nòmina és un acte administratiu. En tots aquells que, d'una manera o d'una altra, suposin o derivin d'un no compliment per part de l'administració dels terminis màxims de permanència. Recordeu que el funcionari interí en plaça vacant té un termini de 3 anys, que el funcionari interí per execució de problemes té un termini de 3 o 4 anys, que el funcionari interí per excés o acumulació de tasques té un termini de 9 mesos dintre de 8 mesos. Tots els actes de nòmina a partir d'aquests terminis considerats es consideren nuls de ple dret. Hi ha les conseqüències que això pot tenir. Ara, el que no hi ha és altres terminis que sí existeixen en el dret laboral. Per exemple, no hi ha terminis pel funcionari interí substitut. Un funcionari interí substitut pot tenir una substitució de 11 anys. No s'han previst cap tipus de conseqüències o cap tipus de nulitats per supòsits d'encadenament de nomenaments. A l'àmbit laboral, l'encadenament de contractes provoca, lògicament, la irregularitat. No s'ha previst tampoc cap tipus de sanció per nomenaments otorgats en frau de llei o per nomenaments amb irregularitats essencials. La nulitat de l'actuació es porta a una tipologia concreta d'actuació, que és la supressió dels terminis màxims de permanència. Ara, tampoc hi ha cap conseqüència per la inactivitat que porti a la superació dels terminis. D'aquí que el PP hagi plantejat una esmena molt interessant, perquè no només és un acte, és una omissió. Les omissions també són irregulars. Per tant, si sense realitzar cap acte seguim en la mateixa situació, aquesta situació de fet, per ella mateixa és una omissió, que s'ha de considerar una actuació tècnica de l'administració nul·la de ple dret. Per tant, ja dic que és pertinent aquest plantejament del PP. I després el que s'introdueix és un sistema de responsabilitats, però un sistema de responsabilitat molt inconcret. Es diu les actuacions regulars en matèria de contractació laboral i nomenaments de personal funcionari interí donaran lloc a l'exigència de responsabilitats que procedeixin de conformitat amb la normativa vigent en cada una de les administracions públiques. I, de fet, aquesta clàusula fil per randa és la que hi havia a la llei de pressupostos de l'any 2007 i 2018, sense que fins al moment hagi tingut cap conseqüència pràctica. Jo, almenys, no en coneixo cap. I, lògicament, fixeu-vos que ens falta un element molt important, que és concretar de quin tipus de responsabilitat estem parlant. Per què? Perquè el sistema de responsabilitat dels empleats públics és molt complex. Hi ha responsabilitat disciplinària, hi ha responsabilitat patrimonial, l'acció de retorn, hi ha responsabilitat penal, hi ha responsabilitat comptable, etc. Tot això no s'acaba de concretar. I d'aquí que hi hagin esmenes que pretenguin concretar. Esquerra Republicana introdueix una esmena dient que aquest tipus d'actuacions irregulars serà considerada una falta molt greu. I, per tant, ens porta al terreny disciplinari. I Ciutadans ens porta a un altre terreny molt delicat. Que aquest tipus d'actuacions de caràcter irregular generaran responsabilitat comptable exigible davant del Tribunal de Comptes. I, per tant, no és menor el plantejament que es fa. Jo crec que en la pràctica volia parlar de responsabilitat patrimonial. La lògica hauria estat orientar aquest sistema
cap a la responsabilitat patrimonial. El que passa és que la responsabilitat patrimonial, que s'ha d'exigir d'ofici, doncs exigeix dol, culpa o negligència greu. I segueix un sistema de ponderacions, en la qual cosa tampoc es pot dir que aquest sistema de responsabilitat patrimonial sigui en la pràctica molt efectiu. Alguna sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha acabat qüestionant que un sistema de responsabilitat patrimonial que no s'exigeix pues sigui una mesura de lluita contra la irregularitat en la temporalitat. I arribem al capítol d'indemnitzacions. A veure, són dues les situacions que generen indemnització. La primera és molt senzilla d'explicar. Genera indemnització al funcionari interí o al personal laboral temporal que hagi participat en un procés de selecció i no l'hagi guanyat i, com a conseqüència, vegi finalitzada la seva relació amb l'administració. I es genera indemnització quan el funcionari interí o el personal temporal vegi finalitzada la seva relació de servei amb incompliment del termini màxim de permanència. Però cuidado, perquè aquest segon tipus d'indemnitzacions només es donaran a partir del dia 8 de juny. I, per tant, cuidado. I la compensació econòmica, en principi, és la de l'acomiadament ordinari. I això ha produït dues conseqüències. Que una, que Podemos hagi plantejat una esmena dient que aquesta és una indemnització poc efectiva i que s'ha de pujar. Serà a la indemnització de l'acomiadament improcedent, 33 dies fins a un màxim de 24 mensualitats, i ha obert una porta, cuidado, que és molt adequada, perquè és la porta que obre sempre el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que a part d'aquesta indemnització, que és una indemnització per la pèrdua de la feina, es puguin exigir altres indemnitzacions. Per què? Pues perquè s'hagi produït algun dany que es pugui valorar. Per exemple, pues, la pèrdua de vigència de la empleabilitat de la persona en un mercat de treball competitiu. I Esquerra encara va més lluny. Esquerra se'n va a l'anterior sistema que planteja pues, 45 dies fins a un màxim de 42 mensualitats. Per tant, caldrà veure com s'articula aquest sistema d'indemnitzacions. En qualsevol dels casos, a veure, hem de tenir clar que hi ha tot un seguit de situacions que no donen dret a indemnització. La cobertura arreglada per un funcionari de carrera a través d'un mecanisme de promoció o mobilitat no dona lloc a indemnització. La supressió o l'amortització del lloc de treball, la finalització del termini, el compliment de la condició resolutòria, la desaparició de la raó de necessitat o urgència. Avui per avui, l'única cosa que dona dret a indemnització és que participes en un procés de selecció i no el superis. I, lògicament, la incògnita és que és participar en un procés de selecció. A veure, hi ha jurisprudència al criat d'algun tribunal territorial que ens diu que un participa en el procés de selecció quan es presenta algun exercici, no quan figura en un llistat d'admesos i exclosos. L'admissió és un pressupòsit de la participació. Has de participar fent un exercici. I l'altra cosa, aquesta mateixa sentència ens diu que la realització de l'exercici ha de ser efectiva. A veure, que la presentació en un exercici on s'obté una qualificació de zero no és una efectiva participació. L'efectiva participació és, lògicament, participar en la competència deguda. I el que hem de ser molt conscients és que acabem de crear un sistema de compensacions i indemnitzacions que no existeix en dret laboral. En dret laboral no existeix una indemnització perquè hagués participat en un procés d'estabilització i no hagués obtingut una plaça. I, per tant, realment estem modificant l'ordenament jurídic laboral. I des d'aquesta perspectiva pues tindrem problemes de coordinació amb els jutges socials. L'altre dret a compensació és l'incompliment dels terminis. Però a veure, els terminis s'apliquen a partir del dia 8 de juliol. Els interins substituts no tenen terminis. Quan encadenem contractes, els terminis i l'encadenament de contractes no és el mateix.
el frau de llei i els terminis no és el mateix. Les irregularitats essencials i els terminis no és el mateix. Per tant, les indemnitzacions, jo diria, que es donen en supòsits molt concrets i molt limitats. I, a més, el Real Decret ha introduït un concepte, que és que la indemnització es porta sobre la quantia de la retribució del salari fixa. I aquesta és una veritable novetat, perquè en dret de la funció pública no tenim retribucions fixes i en dret laboral no existeixen retribucions fixes. Per això és bastant pertinent la proposta que fa el PP. El PP ha dit, no, ho portem a les retribucions bàsiques i als complements de destí i específics si traiem la productivitat. I l'altra qüestió litigiosa en aquest tema serà que la quantia de la compensació està referida única i exclusivament al nomenament o contracte del qual porti causa l'incompliment, que pot ser l'últim. Per tant, no es tenen en compte la sèrie de relacions contractuals que s'han tingut en anterioritat a l'últim contracte, que la millor és d'un mes. Aquest és una altra qüestió important. Anem a les dues idees. Salari fixe. A veure, el concepte de salari fixe no només existeix en dret laboral, sinó que les indemnitzacions en dret laboral no es calculen sobre el salari fixe. Es calculen sobre salaris bruts. Per tant, aquí tindrem un problema de coordinació, ja dic, amb el sistema de quantificació de les indemnitzacions que faran els jutges socials. I també aquesta idea de referir-ho a l'última relació entrarà en contradicció amb la jurisprudència social. La jurisprudència social maneja un concepte que és la unitat o continuïtat essencial del vincle i, per tant, sempre que hi hagi 90 dies de diferència, que la bretxa, que el termini de fissura o fallida de la relació no sigui superior a 90 dies, s'entén que el contracte o la relació és la mateixa. I, per tant, aquí tornarem a tenir problemes de compatibilitat. De fet, un dels grans problemes del decret és la falta de coordinació de la norma administrativa amb la norma laboral. Per què? Perquè hi ha vegades que no sabem si hem d'aplicar la norma administrativa, el Real Decret Llei 14, o hem d'aplicar el que diu el TAC reforç de l'Estatut dels Treballadors. No sabem si el sistema d'indemnitzacions és el mateix. No sabem si els càlculs de quantia s'han de fer de la mateixa manera. I al final ens apareix una gran pregunta. Què és una compensació? És una retribució? És una indemnització? És una ajuda social? I el que és més important? Un sistema de compensacions fixat per una llei a l'ocupació pública pot ser objecte o no de negociació col·lectiva. Per què? Perquè la indemnització com a condició de treball fins ara no ha existit. I el llistat de matèries que han de ser objecte de negociació i el llistat de matèries que queden excloses de negociació, doncs, lògicament, no contempla aquesta condició de treball. I al final de tot això hem de pensar en algo que diu molt bé les esmenes de Coalició Canària. Realment aquest tipus d'indemnitzacions que ha previst la llei, que són indemnitzacions per a supòsits molt concrets i que són indemnitzacions tancades i molt minces, d'una manera o d'una altra, resultaran efectives i dissuasòries per acabar amb la temporalitat regular en l'administració pública espanyola, és un tema cabdal, perquè no és qüestió de fixar una indemnització, sinó que la indemnització ha de ser efectiva i dissuasòria. I cuidado, perquè en dret italià, els juristes que s'han ocupat d'aquest tema han distingit molt bé. És a dir, escolti, què fa aquesta indemnització de 20 dies, de 33 dies o de 40 dies? Doncs, en definitiva, compensar que en el sector públic no tens dret a una plaça fixa que tindries en el dret privat. I, per tant, són indemnitzacions per pèrdua de l'ocupació. Però són suficientment efectives i dissuasòries per l'administració pública? Pues el que sigui dissuasori per a una administració pública dependrà de moltes coses i s'haurà de valorar de moltes maneres. En definitiva, que el que cal veure és si tot aquest conjunt de mesures que s'esperen i les que es puguin desprendre a la presentació d'esmenes compleixen o no, pues, en les normes comunitàries. I jo tinc els meus dubtes.
Jo tinc els meus dubtes, inclusive en el millor dels supòsits. Jo tinc els meus dubtes. Perquè crec que en el fons de tot això el que ha succeït és que ni el govern ni els grups polítics han analitzat a fons les conseqüències que la directiva comunitària té en aquesta matèria. I en això acabo la meva intervenció i, lògicament, pues, estic a disposició de l'Eva i de qualsevol persona que em vulgui fer una pregunta. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Joan. Jo no sé quina cara posar, eh? La jo veritat tampoc. És... El que sí que, agafant les últimes paraules que has fet servir, de si són mesures dissuasòries per evitar l'abús de la temporalitat, el que sí que són dissuasòries és per a qui es vulgui dedicar a la funció pública, Joan. Jo... Tota la gestió de recursos humans en la funció pública. Sí, jo crec que la gestió de recursos humans ha quedat dissuadida per qualsevol dels que estem escoltant i dels que no estan escoltant, que encara pitjor, no? Perquè bueno, és tremendo. És, realment és un món. Llavors, Eva, digues. No val que m'acompanyis a plorar. Eh? Aquí venim a plorar. Jo ploro, jo ja ploro sempre. Jo ja ploro sempre. Bueno, només com a reflexió, ara entrem en les preguntes, però que realment la situació és tot és un repte, perquè és canviar la mentalitat de la manera de gestionar recursos humans i de la manera d'entendre'ls i, per tant, de com culturalment s'ha entès tota aquesta matèria. I quan dic culturalment, doncs incloc a nivell doncs, de manera de fer, de recursos disponibles, d'inversió en aquestes matèries, etc etc. Per tant, els que estem gestionant recursos humans, jo crec que tenim feina doncs, a parlar amb els nostres òrgans de govern i explicar-los bé tota aquesta normativa i tot el que implica. Llavors, per fer-ho, primer l'hem d'entendre bé nosaltres i avui ens has aclarit moltíssimes coses. Jo començava parlant de que ens fa patir l'estabilització. Jo crec que ens ha de fer patir més. No l'estabilització, que és una cosa puntual que bueno, l'haurem d'abordar, evidentment, sinó tots els canvis en els nomenaments del personal interí, en les conseqüències que té, en ser conscients que tenim aquests terminis, que si seran 3 o seran 5, però que seran terminis que no es podran prorrogar i que, per tant, hem de ser capaços de poder fer anar la maquinària per convocar aquestes places dins d'aquests terminis, no? I, a més, sense que tota aquesta situació hagi servit perquè la norma pressupostària hagi cedit davant de la situació de necessitat de servei que ens porta a contractar o anomenar personal interí temporal. Perquè el fet de que seguim tenint la taxa de reposició doncs no ens ajuda a les administracions en gestionar totes aquestes matèries, no? Per tant, són com moltes situacions que hem de valorar a l'hora i que realment ens convé parar, reflexionar i baixar-ho després a la nostra gestió, en cada una de les nostres administracions i veure com estem, no? Passar-nos el termòmetre, que jo crec que això és ara ja ineludible, no? Llavors, anant a les preguntes que ens feien a les persones que han assistit, ens passarem del temps, però jo crec que el tema és molt interessant i tu sí, tens disponibilitat, Joan. Jo estic segura que la gent seguirà lleialment escoltant-nos perquè realment és un tema molt, bueno, que el tenim molt sobre la taula. No? Llavors, començo amb una pregunta que ens van enviar per escrit abans de la sessió d'avui. I moltes les preguntes són sobre estabilització, bàsicament. Ens parlava una persona, que és una situació molt comuna, no? Doncs, aquests contractes que es fan en base a subvencions que es van prorrogant un any, un altre, i un altre, i un altre, i amb això te n'adones que la persona porta 10, 12, 15 anys treballant i ens preguntava aquesta persona què hem de fer, perquè clar, normalment aquestes persones les acabes tenint, com explicaves al començament, en places no de plantilla, sinó en places doncs, per obrir servei o amb diferents figures. Aleshores, es deia, què hem de fer? Estructurar-la, l'hem de posar en els temes d'estabilització, hem de crear les places a les plantilles, els finiquitem i agafem algú altre, què hem de fer amb aquestes situacions? Veure, jo crec que la idea de fons és hi ha una esmena molt interessant de Mas Madrid, que diu, a veure, aquest procés d'estabilització fallarà per la seva pròpia base si no es fa una reflexió de caràcter organitzatiu sobre els serveis que es volen prestar.
I ells proposen la creació d'una figura que és un catàleg de places a estabilitzar i una reflexió en base a planificació. Jo crec que si tu tens un servei que has decidit prestar i l'estàs prestant durant 10, 12 anys, etc, etc, i està dintre de la política del teu govern, del teu govern municipal, i per tant, d'una manera o d'una altra, s'ha acabat convertint en un servei propi, en un servei que tu has acabat considerant propi, la plaça és estructural. I altra cosa és com la financies. Vull dir, lògicament, una cosa és rebre una aportació puntual per fer un programa concret. Aquesta plaça no és estructural. Vull dir, i l'altra cosa és dir, doncs mira, el meu sistema de serveis socials suporta sobre la base d'unes subvencions que em dona la Generalitat. Però és que jo he fet una opció per tenir un sistema de serveis socials i he fet una opció per crear un servei propi. I, per tant, la subvenció és una ajuda, no és l'element prioritari. I si no tinc aquesta subvenció, tindré que buscar una altra. I l'altra cosa és dir, no, jo vaig a fer una operació de redreçament d'un camí, d'un pla, d'això, i tinc una ajuda per contractar gent. Tinc un programa formatiu. Vale, això no és estructural. Això, un cop s'acabi l'obra o servei concret i determinat, doncs acabarà la necessitat. Realment els tribunals no s'acaben de ficar d'acord en aquest tema. Hi ha sentències de les sales de la social que diu que encara que tu rebis una subvenció, la plaça ha de ser de contracte laboral fixe. I que la subvenció és lo de menys. I hi ha esmenes dels tribunals administratius que tenen en compte que el servei no és un servei propi, que el servei no ha estat interioritzat al teu organigrama, que el servei no està estructurat i que en la pràctica el que estàs fent és cooperar en una altra administració a que aquesta administració presti serveis que li són propis. Per tant, la diferència ha de passar per això i l'anàlisi ha de passar per això. Aquest servei és propi, el volem mantenir, el tenim dintre de la nostra cartera de serveis. Aquest servei, en definitiva, el que fa és que una altra administració obtingui els seus objectius i pugui prestar determinades funcionalitats que són de la seva competència i de la seva responsabilitat. Per mi la diferència està aquí. Molt interessant. Interessant, perquè a vegades ens quedem amb el tema de la subvenció, com que està subvencionat ja entenem que no és estructural o que és una cosa circumstancial, però realment la reflexió sobre els serveis que volem prestar i si són, si els hem de mantenir, si són propis, si són cosa nostra i hem buscat un finançament o si ens ve d'una altra manera, és importantíssim. Molt bé. Ens preguntava una altra persona si el personal indefinit no fix hauria d'anar per aquests processos d'estabilització o si van per una altra via. No, és una pregunta absolutament pertinent, perquè el personal indefinit no fix és el gran oblidat d'aquesta regulació i, a més, en les esmenes no ha aparegut. Jo crec que les administracions públiques no són conscients de que el personal indefinit no fix ha deixat de ser una minoria de persones i que en moltes administracions són la majoria de la plantilla laboral. Siguem clars. I des d'aquesta perspectiva, jo sóc partidari d'incorporar les places del personal indefinit no fix en un procés d'estabilització. De fet, els criteris de l'any 2008 de la Secretaria de Funció Pública ho diuen clarament. Diuen que el personal indefinit no fix anava dintre de les convocatòries d'estabilització. Però s'hagués agraït una norma que clarifiqués aquesta situació. De la mateixa manera que s'hagués agraït una norma que ens defineixi mínimament el que és el personal indefinit no fixe. Atenció a el que ha explicat el Cristian, perquè jo crec que en un dels actes del Tribunal Suprem, en el primer, el Tribunal Suprem, sala contenciosa, s'ha volgut replantejar ell mateix si hi ha una figura de funcionari interí semblant al treballador indefinit no fix.
I s'ha anunciat una sentència sobre això. A veure, ell va dir en el seu moment que no, que això no existia, que això era pecat. I ara sembla que vol obrir aquest debat. I aquest debat jo crec que seria un debat profitós. I que jo crec que si hi hagués una figura de personal indefinit, no fixa, realment mínimament perfilada, doncs no caldria fer moltes de les barbaritats que estarem disposats a fer en tots aquests processos d'estabilització. Jo crec que es pot incorporar perfectament en un procés d'estabilització. Jo, a tots els efectes, sobre això hi ha un debat al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, consideraria que el personal indefinit no fix és personal temporal. Cosa que no és veritat. Si jo tingués que fer un estudi doctrinal, diria que no és personal temporal. Però, com que això és un tema dubtós i discutit, jo crec que se'ls pot considerar personal temporal i incorporar-los al procés d'estabilització. Sí, és molt controvertit, perquè és veritat que són figures de creació jurisprudencial que llavors els busquen l'encaix a la normativa i llavors les coses no sempre encaixen a la perfecció. Però certament, almenys fins al dia d'avui, han de passar un procés de selecció. Això crec que és així, que almenys... Això ho tenim clar. Sí. Molt bé. Bueno, tu ho tens clar, però hi ha una llei extremenya, sí, molt divertida, feta en temps del PP, jo sempre ho conto perquè les solucions són molt imaginatives, que en una disposició final, la llei extremenya d'ocupació pública diu tots els llocs de treball classificats en la clau KF i ocupats per personal indefinit no fixe no es convocaran. Pues ja ho aclariran els extremenys, ja els hi aclariran. Sí, però cuidado, ningú en el govern del PP a la mà ningú va plantejar la inconstitucionalitat d'aquesta llei, No, de fet. Jo dono idees, per si al legislador català se li ocorreix fer algo semblant. Jo crec que les sigles sempre ajuden, les lletres en majúscules sempre clarifiquen. Molt bé. Una noia s'ha fet una mica d'embolic amb el tema d'aquesta sentència de 28 de setembre de 2020, de què fèiem amb aquestes places, aquestes persones que tenim nomenades que no estan a la plantilla, com les hem de plantillar, no? Doncs si han d'ocupar la plaça de vacant, alguna vacant que ja hi hagi, o què fer. Jo què cosa he explicat en el sentit de que quan hi ha una... la plaça s'ha de considerar estructural independentment del tipus de nomenament a contracte que tingui aquella persona, el que hem de fer és mirar si tenim places vacants a la plantilla adequades i si no crear-les, crec. Jo crec que s'ha d'estructurar la plaça, s'ha d'oferir a oferta pública, s'ha d'oferir a la convocatòria i això sí, jo crec que has d'esperar el moment de l'ingrés per fer els canvis pressupostaris. Per què? Perquè si no, no podràs pagar les persones que estan desenvolupant aquestes necessitats del servei en caràcter interí. A l'últim moment, de com ho ha acordat la intervenció, el dia que tinguis un funcionari de carrera, un personal laboral fix per ocupar la plaça, doncs dones de baixa unes partides, fas les transferències corresponents i dones d'alta unes altres. Però és una estructuració de caràcter fictici, perquè tu al final convocaràs una plaça que no tens dotada pressupostàriament. I un lloc de treball que no tens dotat, però que pots dotar. Per què? Perquè hi ha el pressupost, hi ha els recursos suficients per fer-ho. Però has d'esperar a l'últim moment, sobretot si aquesta posició o aquesta necessitat del servei està d'una manera o d'una altra coberta per personal no permanent. Si no, tindries un problema. No podries pagar la nòmina d'aquella persona. És interessant, això. Jo ho estic plantejant. Sí. És que ho has de parlar amb l'interventor, això. Perquè no t'ha de veure. Això està molt dit molt ràpidament. I, de fet... De fet, el Real Decret Llei és que ho diu, però diu, però llavors, escolti, que hi ha de duplicar els crèdits, No, a veure, jo crec que el més sensat, sobre la base precisament de que el decret ho diu expressament, és convocar, oferir la plaça i en el moment de la cobertura efectiva fer els canvis de crèdits corresponents. Sí, estaríem parlant de...
crear places en plantilla, que si no, no podem convocar, no? Crear les places en la plantilla sense dotació, però vinculades a la dotació X, no? Identificada. Vinculades en uns crèdits pressupostaris que el dia de demà es transferiran. Molt bé, doncs això és un... Efectes de gestió és un aspecte que hem de tenir en compte, perquè certament, clar, per convocar-les les hem de tenir. Claro. Claro. De fet, estàs convocant algo ficticiament, però cuidado, jo crec que és molt important explicar, sobretot efectes d'interventors i companyia, i escolta, és que a veure, el decret ho preveu expressament i no m'exigeix que jo tingui una vacant en lloc de en la plantilla o tingui un lloc de treball específic. Molt bé, doncs això apuntat per estudiar-ho bé totes les situacions que tenim i les dotacions en plantilla. Ens comentava una altra persona l'oferta d'estabilització, si pot, efectes de gestió també, aglutinar totes les places que complirien els requisits del Real Decreto Ley 14-2021, fins i tot si aquestes places també tenien cabuda amb les ofertes d'estabilització potencials de les lleis de pressupostos del 17 i del 18. O bé, si hem de fer agrupar les places per lleis. És a dir, si aquestes les podies oferir d'acord amb la llei del 17, fer un bloc. Amb les del 18, un altre, i amb les que no t'hi càpiguen, un altre bloc. O un sol bloc, tot junt. La clau de volta d'això està en el compliment del requisit dels 3 anys. Si tu has tingut una persona que ha complert el requisit dels 3 anys, el 2007, el 2008 i el 2020, pots decidir incorporar-la del 2020. Però si no, no. De totes maneres, cuidado, encara que jo tingui les ofertes públiques d'ocupació, recorda que això ho vam discutir tu i jo un dia, vull dir, han de definir el mateix pressupost. No són traslladables d'un pressupost a un altre, per molt que digui la normativa estatal. Que la normativa estatal això s'ho ha fet. Però en bona lògica, jo si tinc una persona que ha complert aquesta condició ininterrompudament des del 2016 fins al 2020, la puc col·locar a l'oferta pública del 2020. Però si no està en els 3 anys anteriors, no. Vale. Per què? Perquè l'oferta pública del 2017 i del 2018 estan consumades i finides. Correcte. Molt bé. En relació a això també, doncs hi havia aquesta pregunta, no? Què passa amb el personal interí que a 31 de desembre del 20 no té els 3 anys, però que està cobrint una plaça vacant i estructural i que tampoc és d'aplicació el 10.1a en... Bueno, entenc que ho diu perquè ja s'ha passat del termini d'un any, o sigui, l'obligació de convocar, posar l'oferta al mateix any o a l'any següent. I diu que tenen el limbo. Sí, és que això és un poc el que ha plantejat UGT i el que ha agafat Podemos. A veure, hi ha molta gent que compliria els requisits dels 3 anys si poguessin computar mesos del 2021. Però tal com estan aquests moments, aquesta gent es queda en el limbo. I per tant no pot anar en un procés d'estabilització. El que passa és que a mi em sembla absolutament sensat que un cop que vas en un procés d'aquesta tipologia puguis arrastrar totes les places que puguin complir aquesta condició. I des d'aquesta perspectiva l'esmena de Podemos va per aquí. L'esmena de Podemos va per recollir, fer escombra en aquesta gent que compliria els 3 anys amb mesos de l'any 2021. Sí, faran bé, perquè si no poden entrar per taxa de reposició, realment queden penjats. Sí. Molt bé. Hi ha moltes preguntes, Anem bastant passats de temps. Jo estic aquí. Mentre la gent estigui aquí, jo estic aquí amb ells. Sí, estan molt, molt, molt actius. Una miqueta també l'interès aquest de què fem ara, perquè, clar, Joan, el que tampoc sabem és el temps que trigaran a aprovar la llei que estan tramitant en el Congrés. Llavors, que se'ns està acabant l'any, hem d'aprovar ofertes, hem de mirar què fem. No, en el pitjor dels casos, en el pitjor dels casos, tindreu 4 mesos per fer aquesta operació. Perquè això és que ja ho ha vist fins al sol.
que en aquesta matèria no ha brillat per la seva intel·ligència. I per tant, queda molt clar que s'introduirà una esmena que donarà 4 mesos de temps des de la data d'aprovació de la llei. I per tant, si la llei s'aprova el mes de desembre, tindreu 4 mesos de temps per treure l'oferta. El que passa és que, cuidado, perquè també durant aquest primer any tindreu que treure les convocatòries, s'acumularà la feina. Vale? Seria bo tenir ja les coses preparades. Sí, jo crec que és molt important això aterrar i ser conscients ja que hi ha una part de la norma que ja està en vigor, com has explicat, no? De 8 de juliol d'aquest any, i que ja afecta a tots els nomenaments que hem estat fent. Que no sé si en som del tot conscients d'aquest fet i de si hem pres les mesures necessàries perquè l'organització i sobretot les persones nomenades en siguin conscients. Que és una nova, és un nou motiu de finalització del nomenament interí, com bé has explicat. No? Sí. Molt bé. A mi també, d'alguna manera, o algun de les situacions que generava, que ho has aclarit abans, és si tenim persones nomenades sense un contracte d'interinitat per vacant, perquè no teníem la vacant, i després volem regularitzar aquesta situació i per tant, crear les places de la plantilla i fer els nomenaments de cobertures de vacant, però tota aquesta situació que està resolta de forma diferent, diguem, en el règim laboral que en el règim de funció pública. I que, per tant, les conseqüències també, si es consideren abús o no i quines conseqüències té, també és com, bueno, bastant esfereïdor, no sé si és la paraula, veure que no està resolta de la mateixa manera. No? Perquè el tema de les compensacions, indemnitzacions, que no cobreixen les situacions d'ús inadequat de les figures contractuals, doncs no està requerit, sinó que estem parlant del termini, com deies, no? Per tant, bueno, sí que és un aspecte que també hem de veure fins a quina mesura ens afecta tots aquests nomenaments que estem fent i com les eines de gestió que fem servir, no? Del personal i les figures. Hi ha una persona que ens pregunta pels secretaris interventors si també entrarien dins d'aquesta normativa d'estabilització i, per tant, doncs, i també es regiran, diguem, per les mateixes possibilitats d'estabilitzar o no estabilitzar, i els nomenaments temporals, etcètera, etcètera. I també, més en concret, la responsabilitat que tenen, que jo crec que en el cas dels interventors ha quedat claríssima. A veure, el tema dels cossos habilitats nacionals és una altra legislació, és una altra normativa, i la farà l'Estat, l'aplicarà l'Estat. I, per tant, això dependrà del que l'Estat vulgui fer, perquè és l'Estat el que coordina en aquests moments aquest sistema. Ignoro quines són les previsions de l'Estat sobre aquesta qüestió. Que pot aplicar-li les normes generals? Sí. Però cuidado, perquè els decrets i les normes de selecció de les habilitats nacionals normalment han format part sempre d'una normativa de caràcter específic. I jo crec que veureu com en aquesta matèria i concretament de funcionaris d'habilitació estatal, veurem alguna norma de caràcter especial sobre aquesta qüestió. Jo no partiria del supòsit que seria d'aplicació el mateix model. Jo crec que aquest model es matitzarà per a les habilitats nacionals. D'altres coses, perquè hi ha en aquests moments hi ha una certa pressió a les habilitats nacionals actuals, funcionaris de carrera, perquè això no sigui així. O sigui, que jo ho ficaria en conserva. Molt bé, i ja per acabar. Les administracions que van incorporar places d'estabilització d'acord amb... Bueno, van incorporar l'oferta pública, que van aprovar l'oferta pública d'acord amb la llei de pressupostos del 17 i que, per tant, se'ls està acabant el termini per fer la convocatòria, doncs també ens pregunten que què fan amb aquestes places que no han pogut convocar, si també les poden posar en la nova oferta d'estabilització que puguin aprovar en base al Real Decret de Llei. El criteri sempre és el mateix, els 3 anys. Els 3 anys. I, a veure, tu pots haver fet perfectament una oferta pública que després no l'has desenvolupat per convocatòries. Si l'has desenvolupat per una convocatòria i tens una convocatòria aprovada i publicada, els dos requisits, aprovada i publicada,
es de seguir en la convocatòria aprovada i publicada. Si, per exemple, has fet una oferta pública d'ocupació i allí has incorporat places, però no l'has executat i aquestes places complirien els requisits de l'oferta pública complementària d'ocupació de l'any 2020, es podràs incorporar l'any 2020. Però sempre haurà de complir aquest requisit dels 3 anys. Aquí diguem que ens va bé, no?, el tema de la jurisprudència d'acord amb la qual l'oferta pública caduca. Sí, sobre això també he advertit que hi ha múltiples esmenes. Hi ha una enorme quantitat d'esmenes, perquè, clar, el que s'està plantejant és allò de dir, escolta, les convocatòries en marxa que no estan executades, i encara que siguin aprovades, que es permetin acollir el nou règim. Això hi ha ofertes públiques aprovades, no executades, que permetin... O sigui, tot això realment hi ha una bona quantitat d'esmenes. A veure com acaba sortint al final. Però amb bona lògica, si jo tinc una plaça ofertada, però no convocada, que compleixen els criteris dels 3 anys anteriors a l'any 2020, la puc tornar a replicar a l'oferta pública de l'any 2020. Perfecte. Molt bé, doncs això és la bona notícia per acabar la jornada d'avui. Joan, moltíssimes gràcies. Home, gràcies a vosaltres per invitar-me. Moltes gràcies. Un plaer, com sempre, i ens ajudes moltíssim. I jo crec que el tema s'entén molt millor ara. I llavors ara farem unes respiracions, tots els gestors de recursos humans. Agafarem aire i d'aquesta ens en sortirem. Sobretot, no plora massa. No plora massa.